Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Els Mossos d'Esquadra investiguen fins a 8 casos de violacions en grup comeses entre menors a Badalona en l'últim any. 4 dels casos han passat en entorns d'oci, 3 dels quals al centre comercial Màgic Badalona, mentre que la resta han estat en altres espais del municipi. Pel que fa als autors, hi ha un major de 18 anys i 20 menors implicats. Dels menors, 13 no es poden imputar perquè tenen menys de 14. A més, hi ha 4 menors que han participat en més d'un cas. Són algunes de les dades fetes públiques en roda de premsa ahir pels Mossos d'Esquadra davant de l'alarma generada per les violacions entre menors acumulades a la ciutat. Unes xifres que ja no assenyalen a un cas puntual, sinó el que sembla haver-se convertit en una xacra al nostre municipi. És divendres 9 de juny de 2023. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars del dia. Ens posem en marxa. Badalona matí. La Generalitat s'ha compromès a fer una taula tècnica de treball entre els diferents serveis de la Generalitat i de l'Ajuntament de Badalona per abordar la problemàtica de les agressions sexuals. Tuti García, bon dia. Bon dia. Així ho ha donat a conèixer el govern local després de la manifestació que ha acollit la plaça de la Vila, on hi han assistit un centenar de persones per donar suport a les víctimes de les violacions. També hi era la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tania Verge, qui ha manifestat que cal treballar amb mesures concretes per la recuperació de les víctimes i millorar els protocols. I l'Ajuntament reclama a la Generalitat inversió urgent per fer front a la vulnerabilitat extrema que viuen alguns barris de la ciutat. És la demanda del govern local a l'executiu català durant la reunió urgent que han mantingut aquest dijous per abordar els darrers casos d'agressions sexuals a menors produïts a Badalona. Des de serveis socials han posat sobre la taula la situació d'extrema exclusió social de determinats barris i alerten de la necessitat d'inversió per part d'administracions com la Generalitat per revertir aquesta situació. I la reunió telemàtica ha precedit un ple extraordinari on tots els grups municipals han condemnat i rebutjat l'agressió sexual patida per una menor el passat cap de setmana. Sí, en una declaració institucional el ple s'ha reiterat en la voluntat de personar-se com a acusació popular per defensar la víctima i s'ha posat a disposició de la resta d'administracions públiques per coordinar les actuacions necessàries. El text manifesta la voluntat del consistori de posar-se, com dèiem, a disposició de la víctima, la família i el seu entorn proper per oferir qualsevol tipus d'ajuda. I després d'un any de renovació estructural i posada a punt, el remolcador Open Arms ha tornat a sortir al mar aquest dijous cap al Mediterrani Central. Una zona que, segons l'organització, esdevé la ruta més perillosa del món, on han perdut la vida més de 1.000 persones només aquest any. El vaixell que supera els 50 anys enceta la que serà la missió número 100 de la Fundació Open Arms, que en 7 anys i mig ha rescatat a més de 63.000 persones al mar. I obrir el món de la construcció a les dones i afavorir la inserció laboral de col·lectius vulnerables són els principals objectius del programa liderat per la Fundació Aret, la Fundació Laboral de la Construcció i el grup FB. Es tracta de la segona edició d'un projecte que deixa enrere l'estereotip de la construcció com un ofici d'homes. La quinzena de dones seleccionades adquireixen coneixements envers tasques de pintura i de construcció. La seva formació, però, arriba al seu punt àlgid quan comencen les pràctiques professionals. I millorar l'autonomia del pacient, prevenir malalties musculoesquelètiques i també reduir el consum de medicaments. Amb aquests objectius, el Departament de Salut ha incorporat recentment 90 fisioterapeutes als centres d'atenció primària de la regió metropolitana nord, 13 dels quals a la ciutat de Badalona. Pacients amb risc de fragilitat, lumbàlgia, mal de cervical, genoll o maluca. Aquestes són les principals patologies que tenen els fisioterapeutes, una nova figura professional que prioritza l'atenció a persones amb malalties osteoporòtiques articulars que tenen una gran prevalença entre la població. I en plana cultural, la relació de Pablo Picasso amb Badalona quedarà plasmada una cartografia inspirada en l'artista, perquè la conservadora Claustre Rafart ha dibuixat Barcelona a través del pintor en una publicació que coincideix amb els 50 anys de la seva mort. El mapa, però, va més enllà de la ciutat comtal i també traslladarà als lectors altres punts que van ser rellevants a la vida de Picasso, com és el cas de Badalona.
I l'actor i mimba de l'Uni, Carles Sanz, és un dels artistes convidats a les nits de Barcelona. Actuarà el 20 de juliol a les 10 de la nit als jardins del Palau de Pedralbes. Sanz pujarà sobre l'escenari per apropar-nos per fi sol al seu darrer espectacle en solitari, amb què coneixerem anècdotes divertides, tant professionals com personals, viscudes durant els 40 anys del tricicle. I en esports, el Joventut no va poder tornar de Madrid amb un 0-2 a la semifinal, tot i que ho va tenir molt a prop. Quan estava dominant a l'equip blanc, va encaixar un parcial de 15-2 que el va acabar enfonsant i va acabar perdent 90-73. A més, l'arbitratge va condicionar totalment el partit amb decisions totalment casolanes. I aquests dies el futbol de veterans torna a estar de moda amb l'organització de diversos tornejos un cop ha acabat ja la temporada. I és que aquest dissabte els veterans de la Unificació de Llefià debutaran a la Copa Catalunya en un partit que es disputarà a l'estadi municipal del conjunt badaloní a les 7 de la tarda contra l'Alcanar. I fora de Badalona és notícia al Parlament, que escull avui Anna R. com a presidenta de la Cambra en substitució de Laura Borràs. Anna R. de Junts serà elegida, doncs, en segona volta amb els vots del seu partit i també d'Esquerra i el vot en blanc de la CUP. Es dona el cas que és el primer cop des del restabliment de la Cambra el 1980 que s'ha d'elegir presidència a mitja legislatura. La Justícia Europea ha tombat la norma que limita les autoritzacions a vehicles de transport amb conductor a un de cada 30 taxis a l'àrea metropolitana de Barcelona perquè considera que va en contra de les normes europees. Argumenta que tant la limitació de llicències a les VTCs com l'exigència d'una autorització específica suposen una restricció a l'exercici de la llibertat d'establiment. I la cúpula de Podem demana in extremis l'aval de la militància per la integració a Sumar. El termini per un acord acaba aquesta mateixa mitjanit i per la seva banda Esquerra i Bildu s'uneixen per presentar-se també en coalició a les eleccions generals del 23 de juliol. En internacional, 4 infants i 2 adults han resultat ferits en un atac amb arma blanca a França. La policia ha detingut l'autor de l'atac en un parc de la localitat d'Annecy, al sud de Ginebra, on ha tingut lloc aquest fet. Els 4 infants i un dels adults es troben en estat crític. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. Sortim a fora per veure quin és l'estat de les carreteres. Servei Català de Trànsit. Marta Carbó, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs es nota que és divendres i hi ha menys volum de trànsit en general. Les vies més superes de Badalona no presenten retencions. Hi ha fluïdesa tant a la C31 com a la B20, a la Pota Nord, en direcció al Nus de la Trinitat. Sí que hi ha aturades puntuals a les rondes de Barcelona en sentit Llobregat, a la ronda litoral, en el tram entre el Fòrum i la Barceloneta i a la ronda de dalt entre Horta i la Vall d'Hebron. A més, si heu d'agafar la C58, trobareu aturades de sortida entre Montcada i Ripollet en direcció a Sabadell. De moment, això és tot des de Servei Català de Trànsit. Molt bon dia. A Obramat Badalona, durant 3 anys, hem ajudat en molts projectes de construcció i reforma, però el més important és la relació que hem construït amb tu. Ens encanta formar part del teu dia a dia i volem seguir construint un futur junts amb els millors productes de qualitat professional durant molts anys més. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I per aquells que esteu a punt d'agafar el transport públic, anem a veure quina és la situació. Em transmet Albert Garran. Què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia. Doncs arribem a final de setmana amb una situació realment tranquil·la a tota la xarxa de transport públic, on no destaquem alteracions significatives. Tren, metro, tram i bus funcionen amb total normalitat i segons els horaris previstos. Així que, de moment, això és tot des del Transmet. Bon cap de setmana. Igualment, bon cap de setmana. Un cap de setmana que com se'ns presenta? Íngrid Vicent, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Doncs amb ambient càlid que s'ha anat accentuant, amb una pujada de la temperatura que al llarg de la setmana s'ha anat produint de forma progressiva. Tant pel que fa a les temperatures diurnes com les nocturnes. Ahir en alguns barris la mínima no va baixar dels 20 graus i avui les mínimes tropicals s'han estès per tota la ciutat amb valors entre els 20 i 21 graus. Aquest divendres, tot i els núvols, serà una jornada d'ambient càlid amb previsió d'uns valors de màxima al voltant dels 25 graus. Durant el cap de setmana i fins a inicis de la propera setmana, la temperatura es mantindrà en valors lleugerament per sobre dels que serien els habituals per aquesta època. Pel que fa a l'estat del cel, aquest divendres comença amb nuvolades, amb el pas d'un petit front que aquest matí ha de creuar Catalunya, núvols poc actius en quant a pluja, a hores d'ara hi ha previsió
precipitacions cap al nord de les comarques de Lleida i la franja dels Pirineus. Fins a migdia, de forma molt dispersa, a nivell de Catalunya, podran aparèixer ruixats que avançaran de sud-oest cap a nord-est. No es descarta que aquí a la costa central pugui escapar-se alguna gota al llarg d'aquest matí i migdia, però en tot cas seria un fet molt anecdòtic. Avui, de fet, el temps tindrà dues cares, perquè dels núvols d'aquest matí i migdia passarem a una tarda de grans clarianes i ambient assolellat. Això aquí a la franja litoral, perquè del prelitoral cap a l'interior aquesta tarda tornaran a reactivar-se els ruixats i les tempestes. També a destacar aquí a la franja de costa aquesta tarda que lluirà el sol, però que s'accentuarà el vent, es deixarà notar. La inestabilitat de tarda també es produirà durant el cap de setmana. La costa quedarà al marge d'aquests xàfecs i tempestes. En conjunt, dissabte i diumenge es presenta tranquil, amb variabilitat en l'estat del cel, però sense pluja a la franja litoral. Badalona Matí. Les notícies de les 8 amb Tuti García. I amb Xavi Llauradó a les vies de so a Radio Ciutat i amb Raúl López i Rachel Fernández a la realització a Televisió de Badalona. Bon dia. Els Mossos d'Esquadra precisen que en el darrer any a Badalona han investigat fins a 8 denúncies per agressió sexual en grup perpetrades per menors d'edat. Hi ha 21 nois investigats, 4 dels quals haurien participat activament en més d'una agressió sexual. S'han donat a conèixer aquest dijous després d'una reunió extraordinària de Mossos a la taula operativa de la regió metropolitana nord celebrada a Granollers per abordar els casos de violacions grupals entre menors a Badalona. 13 dels implicats són menors de 14 anys i, per tant, inimputables i han estat derivats a la DGAIA. De la resta, només un dels presumptes autors és major d'edat i té 18 anys. Tant ell com 5 investigats més han estat detinguts. La portaveu dels Mossos, Montserrat Escudé, ha explicat el grau de coneixença entre les víctimes i els agressors. En 3 casos, víctima i autor, o autors, compartien entorn, ja sigui perquè eren parella o exparella, o bé perquè pertanyen a un cercle relacional proper d'un o altre. I en la resta de casos, en els 5 altres casos, víctima i autor no tenien cap relació prèvia. El cos policial també ha explicat que els 8 casos han succeït de dia i que 4 d'ells han tingut lloc en entorns d'oci. 3 d'ells, al Centre Comercial Màgic. Precisament, els Mossos han posat en valor la coordinació extraordinària, han dit, del Centre Comercial i asseguren que no s'ha produït cap nova agressió des que han reforçat la seguretat, per exemple, amb patrulles a peu i més videovigilància. Es contacta amb el Centre Comercial, es fa un treball conjunt amb ells, amb seguretat. La resposta és excel·lent, de coordinació, es detecten possibles febleses en el sistema de seguretat per tal de posar el màxim de dificultats, no?, a les persones autores i s'implementen. Tot i que Mossos donen per resolts, la majoria dels casos queden obertes algunes investigacions i no es descarta que apareguin noves denúncies, per la qual cosa podria augmentar tant el nombre de víctimes com d'investigats. La portaveu de la policia també destaca que han activat patrulles preventives de paisà i uniformades i que Mossos han realitzat una 50ena de xerrades preventives sobre violències sexuals en escoles adreçades a 1.380 alumnes d'entre 12 i 18 anys de Badalona. Un abordatge comunitari que asseguren es reforçarà. I la Generalitat s'ha compromès a fer una taula tècnica de treball entre els diferents serveis de la Generalitat i l'Ajuntament de Badalona per abordar les problemàtiques de les agressions sexuals. Així ho ha donat a conèixer el govern local després de la manifestació que ha acollit la plaça de la Vila, on han assistit un centenar de persones per donar suport a les víctimes de les violacions. També hi ha assistit la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tania Verge. Sense resposta! Cap agressió! Sense resposta! Cap agressió!
Aquest era l'ambient d'ahir a la plaça de la Vila, sota el crit de cap agressió sense resposta o Badalona és feminista, el moviment No Esteu Soles ha denunciat les agressions sexuals que s'han produït en els últims mesos a la ciutat. L'última, com sabeu, va ser aquest passat dissabte i, de fet, ha estat el motiu per dur a terme aquesta concentració. A l'acte hi ha assistit la regidora de Feminismes, Aida Llauradó, que ha manifestat que cal treballar amb mesures concretes per la recuperació de les víctimes i millorar els protocols. Uns protocols que, segons la consellera d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, Tania Verge, han d'estar enfocats a la prevenció i no aplicar-los una vegada aparegut el problema. Durant molt de temps s'han concebut els protocols com una eina de resposta quan passa una agressió. El que estem dient és que necessitem entendre els protocols, sobretot com una eina de prevenció. I aquest és el treball que estem fent i hem començat a fer, però hem de fer de manera molt més intensa i a nivell de país, tant els diferents departaments de la Generalitat com el conjunt d'administracions públiques, però també el conjunt d'agents i actors socials. Les manifestants demanen solucions reals a l'administració. Volen respostes de veritat, diuen, i fets, deixant enrere promeses i paraules buides. Reclamen més inversió en educació i sanitat, entre altres. També remarquen la necessitat de comptar amb un centre d'atenció a la sexualitat per tal que les víctimes no hagin d'anar fins a Barcelona per disposar d'aquest servei. Escoltem a la Teresa Prados, portaveu de Mares contra les Violències Sexuals a Badalona, i la Marina Oliva, manifestant de la concentració. Inversió en educació, inversió en sanitat, en recursos socials, que s'implanteixi ja, no?, la assignatura sexual inclusiva amb gent formada en tots els centres, no?, de primària, de secundària, que els ensenyin, no?, als nens i a les nenes que el porno no és sexe. Una educació sexual des del principi, des de l'educació primària, després sobretot apostar molt per la prevenció, per exemple, obrint un centre jove d'atenció a les sexualitats a Badalona, com el que hi ha a Barcelona, i després invertint més, no?, en centres d'especialitats d'atenció a les violències masclistes. Els manifestants també reclamen que les institucions de Badalona i els cossos policials creguin a les víctimes i ofereixin realment una reparació a les seves famílies. A tot això, l'Ajuntament reclama a la Generalitat inversió urgent per fer front a la vulnerabilitat extrema que viuen alguns barris de la ciutat. És la demanda del govern local a l'executiu català durant la reunió urgent que han mantingut aquest dijous per abordar també aquests darrers casos d'agressions sexuals a menors produïts a Badalona. A la trobada hi han assistit els actuals responsables de les regidories de Feminismes i Serveis Socials, així com els cossos de seguretat i diferents departaments de la Generalitat. Des de Serveis Socials els han posat sobre la taula la situació d'extrema exclusió social de determinats barris de Badalona. Alerten de la necessitat d'inversió per part d'administracions supramunicipals, com ara la Generalitat, que asseguren no ha posat els recursos necessaris per revertir la situació. L'encara responsable de Serveis Socials, David Torrents, assegura que sense aquesta inversió moltes famílies quedaran totalment excloses del sistema. I d'aquí plora la criatura, i hem de ser honestos i demanar disculpes i dir el que toca. La Generalitat de Catalunya ha d'invertir més en aquesta ciutat. No ens podem permetre que hi hagin barris amb un risc d'exclusió social molt gran, amb una vulnerabilitat extrema grandíssima, i que tenim un problema de fons que l'hem de poder afrontar, que Badalona és la punta de l'iceberg i que aquí s'han detectat uns casos denunciats, que, com deia la tinent d'alcalde, n'hi ha molts més. Torrents ha admès que la coordinació entre les administracions ha fallat i és per això que han acordat traslladar un document a la Generalitat per abordar les errades detectades per part del govern local. L'actual regidora de Feminismes, Aida Llauradó, ha afirmat que durant la reunió d'aquest dijous s'ha manifestat un compromís ferm per part de totes les administracions per millorar la coordinació i fer front a l'acumulació de casos. S'ha de fer una valoració objectiva de realment què està passant i de quina manera s'ha d'afrontar tant la recuperació de les víctimes i de com atenem a les víctimes com a la prevenció i l'abordatge dels casos també per detectar-los. El que cal és que totes les administracions a nivell transversal, amb dades a la mà, puguin fer una valoració objectiva de què està passant i a partir d'aquí poder fer les millors polítiques i posar recursos allà on realment és necessari. Llauradó també ha anunciat que aquest mes de juny comencen els tallers d'educació sexoafectiva a escoles de primària, una tasca que qualifica de molt urgent. En aquest sentit, des de Serveis Socials asseguren que fa mesos que les entitats socials a la ciutat alerten d'un increment de les actituds masclistes entre els més petits.
La reunió telemàtica ha precedit un ple extraordinari on tots els grups municipals han condemnat i rebutjat l'agressió sexual patida per una menor el passat cap de setmana. En una declaració institucional al ple, s'ha reiterat en la voluntat de personar-se com a acusació popular per defensar la víctima i s'ha posat a disposició de la resta d'administracions públiques per coordinar les actuacions que calguin. Llegit per l'actual responsable de feminismes, Aida Llaurador, el text manifesta la voluntat del consistori de posar-se, com us diem, a disposició de la víctima, la família i el seu entorn proper per oferir qualsevol tipus d'ajuda. També s'ha fet una crida a la ciutadania per actuar davant tots els casos de violència masclista. Aquest és un fragment de la declaració. Insta tota la ciutadania a denunciar i no ser còmplices de cap tipus de violència masclista que es pugui donar a Badalona. Cal continuar treballant des de tots els àmbits educatius per fomentar que l'educació sexual i afectiva formi part dels currículums educatius en els espais d'educació formal, no formal i d'oci. Així mateix, cal acompanyar les famílies en la socialització de gènere dels infants i joves de la nostra ciutat. Només d'aquesta manera podrem prevenir les violències masclistes des d'edats més primerenques. I és que alguns nois menors d'edat senten menyspreu cap a les noies perquè creuen que les lleis les beneficien i van en contra d'ells. Aquesta és la percepció que agents de la Unitat d'Acció Comunitària de la Guàrdia Urbana de Badalona asseguren haver detectat durant les xerrades que fan alumnes d'escoles i instituts de la ciutat. Es tracta d'un nou servei que pretén pal·liar les agressions sexuals a menors implicats com les que s'han produït últimament. Ens dona més detalls l'Àlex Sisó. En una entrevista al Badalona 360, el sergent de la Guàrdia Urbana, Blas Ortuño, assegura que s'han adonat que molts dels menors amb els quals es troben els han manifestat opinions contra el feminisme. Unes falses creences, diu, que els nois tenen molt interioritzades perquè ningú els explica el que està passant. Per canviar la seva percepció, la Unitat d'Acció Comunitària de la Guàrdia Urbana informa als alumnes mitjançant xerrades que els permetin adonar-se de la realitat. La percepció que hemos tenido estos días en las clases es que estos menores creen en bastantes bulos, es decir, tienen unas creencias que van en contra pues, de lo que es el feminismo, por ejemplo. El otro día nos decían que solamente se hacen leyes para las chicas, ¿no? Que van contra los hombres. Lo que no puede ser es que piensan que unos piensen que somos enemigos, los hombres de las chicas o las chicas de los chicos, ¿no? Tot i que des de la Unitat d'Acció Comunitària no creuen que hi hagi una relació directa entre pobresa i la possibilitat que es produeixi una agressió sexual, admeten que són els centres escolars d'extraradi on més han requerit els seus serveis. Lamenten que en aquests centres hi ha molt absentisme escolar i, en conseqüència, molts alumnes no poden escoltar les xerrades que ofereixen. La prevenció i controlar l'accés a la pornografia en edats primerenques són algunes de les solucions que plantegen per evitar les agressions sexuals. Ho explica la Isabel Martínez, caporal de la Guàrdia Urbana de Badalona. Aleshores, des de la prevenció és des d'on hem d'arribar una mica nosaltres a modificar aquestes conductes o intentar modificar, ni que sigui els criteris i els valors que la joventut està adquirint. Clar, nosaltres si es normalitza que tothom pot accedir a veure tot a qualsevol edat i ningú li diu, perquè normal, els nens que veuen pornografia, per exemple, la veuen amagades. I si normalitzen els actes violents que veuen, evidentment s'està gestant un problema molt greu de tolerància de la violència. Des de la Unitat d'Acció Comunitària de la Guàrdia Urbana alerten que moltes de les agressions sexuals es produeixen a les cites organitzades a través d'apps com Tinder. Moltes d'aquestes agressions, diuen, no surten a la llum en tractar-se de contactes esporàdics que la víctima no denuncia. Precisament els riscos als quals exposen els menors en aquest tipus de cites és un altre dels temes que la Guàrdia Urbana exposa als menors a les xerrades que organitza. Gràcies, Àlex. Doncs davant la proposta de diversos polítics de modificar la llei del menor per poder imputar penalment els infants que participin en violacions i agressions sexuals, l'advocada badalonina Marisa Díaz demana coherència i objectivitat. Al Badalona Matí, l'advocada ha afirmat que no s'han de modificar les lleis arran de casos molt greus com els de Badalona, ja que assegura no s'ha de fer populisme a partir de casos individuals. Afirma que les normes es fan a nivell general i no es pot fer una norma particular i modificar la llei del menor. Si ho fem al revés, és a dir, buscar solucions extraient-lo d'un cas concret, no ho fem correctament, perquè estem condicionats amb el mal que s'ha pogut fer en un cas determinat.
Díaz remarca que la llei del menor permet derivar la responsabilitat civil als tutors legals, que pot suposar, per exemple, una multa econòmica. En qualsevol cas, si realment s'ha de modificar la llei, Díaz considera que s'ha de tenir molt clar què es vol aconseguir amb aquest canvi. No és senzill, i jo no crec que la justícia no doni respostes, és que hi ha en casos determinats que dius com podem solucionar això. Anem a buscar altres mesures. La llei del menor funciona relativament bé, perquè al final els menors el que s'ha de fer a nivell general és reconduir-los. Clar, però si després... no els reconduixen, tens un potencial delinqüent que acabarà brillant. L'advocada remarca que una bona part de la solució a aquesta problemàtica ha de passar per l'àmbit educatiu i la prevenció. Diu que s'ha de fer des d'un àmbit institucional i no judicial. Cada dia, a cada minut, Badalona no s'atura. La vida, el pols d'una ciutat tan gran i complexa com la nostra. Una amalgama de diferents realitats i successos al llarg de tot el dia fan que Radio Ciutat t'informi des de les 8. Són les 8 i 26 minuts ja, després d'un any de renovació estructural i posada a punt, el remolcador Open Arms ha tornat a sortir al mar aquest dijous cap al Mediterrani Central, una zona que, segons l'organització, esdevé la ruta més perillosa del món, on han perdut la vida més de 1.000 persones només aquest any. El vaixell, que supera els 50 anys, enceta la que serà la missió número 100 de la Fundació Open Arms, que en 7 anys i mig ha rescatat a més de 63.000 persones al mar. Aquesta sortida es produeix uns dies abans de l'audiència del procés judicial contra Matteo Salvini, exministre de l'Interior italià i actual ministre de Transports, acusat, recordeu, de segrest de persones i omissió d'actes oficials. Es va obligar a 163 persones rescatades al Mediterrani a esperar durant 19 dies a l'Open Arms abans de desembarcar en un port italià l'agost de 2019. Aquest divendres, durant una vista del judici, el fundador i director d'Open Arms, Òscar Camps, ha de declarar per reconstruir els fets d'aquells dies. Una oportunitat per donar a conèixer les condicions a les quals es van haver d'afrontar les persones rescatades i detingudes al vaixell, així com les normatives, obligacions i deficiències que regulen el salvament marítim. I ara us parlem de com obrir el món de la construcció a les dones i afavorir la inserció laboral de col·lectius vulnerables. Aquests, precisament, són els principals objectius del programa liderat per la Fundació Aret, la Fundació Laboral de la Construcció i el grup FB. Es tracta de la segona edició d'un projecte que deixa enrere l'estereotip de la construcció com un ofici d'homes. La quinzena de dones seleccionades adquireixen coneixements envers tasques de pintura i de construcció. És a la seu de la Fundació Laboral de la Construcció, que té al barri de Montigalà, on les participants en el projecte donen les seves primeres pinzellades. La seva formació, però, arriba al seu punt àlgid quan comencen les pràctiques professionals. Escoltem la Raquel Gil, de la Fundació Aret, l'Ovidia García, de la Fundació Laboral de la Construcció, i l'Anna Font, del grup FB. Seleccionar a dones que tenen un interès, una inquietud, una vocació professional en el camp de la construcció, que venen de situacions a vegades de molta vulnerabilitat. La nostra tasca és vincular el sector empresarial amb la formació i les persones que s'han d'incorporar al sector. Una persona que, per lo que sigui, no acabi la formació, tindrà reconeguts els mòduls que hagi realitzat. El curs de l'any passat, que van acabar 5 noies, dues les vam incorporar, i aquest any veurem, com una empresa que també està en fase d'expansió i de creixement, també era una mica l'objectiu, anar construint el nostre propi equip. A través d'aquest cicle de professionalitat, les dones s'incorporen al món laboral com ajudants en tasques de construcció. I és que es tracta d'una formació que les convida a sentir-se igual de capacitades que els homes per dur a terme la feina. La Janet Rubiano i la Núria Ariara són dues de les dones participants. He aprendido muchas cosas que no tenía conocimiento. En cuanto a lo de la pintura, me encanta mucho y bueno, quiero seguir aprendiendo mucho más. He aprendido
muchas cosas. He aprendido que hacer mármoles, las mujeres iguales los hombres, puede hacer cualquier trabajo, lo mismo. Aquesta nova edició del programa compta amb els precedents positius del curs passat, on 4 de les 5 dones que van fer les pràctiques laborals al grup FB han aconseguit incorporar-se professionalment al sector de la construcció. I millorar l'autonomia del pacient, prevenir malalties musculoesquelètiques i reduir el consum de medicaments. Amb aquests objectius, el Departament de Salut ha incorporat recentment 90 fisioterapeutes als centres d'atenció primària de la regió metropolitana nord, 13 dels quals aquí a Badalona. Pacients amb risc de fragilitat, lumbàlgia, mals de cervical, genoll o maluc. Aquestes són les principals patologies que tenen els fisioterapeutes, una nova figura professional que prioritza l'atenció a persones amb malalties osteoarticulars que tenen una gran prevalença entre la població. El Cristian Torrecillas és fisioterapeuta al CAP a Panins Montigalà des del passat mes de febrer. D'aquesta manera oferim als pacients una solució, oferim eines, exercicis, perquè ells puguin ser els més autònoms possible a l'hora de tractar les seves dolències i d'aquesta manera reduir el consum farmacològic i poder solucionar els dolors crònics d'una altra manera, en aquest cas amb exercici terapèutic. I a més també tenim una funció molt important en promoció de la salut i en prevenció de discapacitat. El CAP a Panins Montigalà, gestionat per BCA, organitzen sessions en grup amb els pacients on tots es poden beneficiar dels exercicis plantejats. A més, la cohesió de grup també afavoreix l'adherència al tractament. L'Antònia Ávila pateix lumbàlgia i des que assisteix a les sessions grupals de fisioteràpia ha notat una gran millora, diu. Es lo mejor que ha hecho Sanidad. Creo que los compañeros podrán decirte cómo estaba. Como vine, el dolor es... Eso me ha podido siempre. Esto fue divino, esto fue bueno. Ya te digo, llevo ahora 5 días divinamente sentándome en mi sofá y levantándome después de 2 años. Els pacients que vulguin disposar del servei de fisioteràpia en grup han d'adreçar-se derivats des del seu CAP i complir uns criteris d'inclusió. En casos excepcionals també s'ofereix una teràpia individual als pacients que ho requereixin. L'Ou com balla ja gira a la font de la rectoria de l'Església de Santa Maria de Badalona durant la celebració del Corpus Christi fins diumenge. L'aigua circula en un circuit tancat, com cada any, fet que redueix al màxim el consum en temps de sequera. A les 7 s'ha celebrat el pregó a la plaça de la Constitució. Cada any l'ou es decora amb diferents ornaments. Enguany, per exemple, representa que està en un calze vestit de flors de diversos colors, on sobresurt el rosat. Francesc Nàjar, president dels Catifaires de la Vila de Badalona, ens parla dels orígens de l'ou com balla. L'ou com balla és una festa que ve dels romans. Eren unes festes que feien d'aigua, per la fertilitat, per la primavera, per això porta flors, porta cireres... Té un altre simbolisme. El catolicisme ens diu que és un calze amb l'hòstia al damunt, és la sang i el cos de Crist. Els romans era més la fertilitat, simbolitzava més un òvul... Des de dimecres, la ciutadania es pot apropar fins a la rectoria per visitar aquesta dansa floral i gaudir dels seus moviments. De fet, diverses famílies badalonines no s'han volgut perdre aquest moment, que passa una vegada a l'any, i és que aquesta festivitat convida a grans i petits a gaudir d'aquesta celebració, sobretot diumenge, quan podran dissenyar les catifes florals. El Corpus és una de les festes, per mi, jo crec que per tots, més popular de Badalona, perquè tu pots venir, participar, i pots venir, això està obert, tot es fa al carrer, no es paga entrada, no hi ha res, tot és totalment gratuït. I després, el diumenge, que es fan les catifes, és una de les poques festes que tu participes. Tu vens i fas catifa. Un art efímer en què la ciutadania té l'oportunitat de participar i de curar el seu gust als carrers de dalt la vila per on passarà la processó de diumenge i que donarà per finalitzat el Corpus Christi d'aquest any. A partir de les 7 del matí, qui vulgui, es podrà apropar a la rectoria per agafar el material. Amb encenall de pi blanc de diferents colors, podrà deixar engalanat el recorregut i crear catifes de tota mena per on trepitjarà el seguici de les colles de cultura popular.
Són les 8 i 34 minuts. Nosaltres repassem ara d'altres notícies en format més breu. I demà dissabte finalitza la segona edició de la campanya A Badalona Som Bons, una edició que ha ampliat la seva duració 10 dies gràcies a l'èxit assolit durant les últimes setmanes. Des de principis de maig s'han descarregat de la plataforma més de 65.000 bons que permeten estalviar 4 euros per cada 10 de compra en prop de 180 establiments comercials adherits. I l'Hospital Germans Trias i Pujol organitza un clean-up day a l'entorn natural de l'hospital aquest diumenge, 11 de juny. L'acció consisteix a recollir de forma selectiva residus que es puguin localitzar pels voltants del centre hospitalari, inclòs el Parc de la Serralada de Marina. És oberta a tothom, prèvia inscripció, això sí, i es pretén incidir en la importància de la prevenció de residus i la sensibilització envers aquest tema. I el Servei Meteorològic de Catalunya ha modificat els avisos per altes temperatures i ha creat un nou avís de risc per elevada temperatura nocturna, que és pioner a tota Europa. L'objectiu de la mesura és ajudar a prevenir l'afectació que té l'elevada calor durant diversos dies o nits i que perjudiquen especialment les persones grans. I en cultura us expliquem la relació de Pablo Picasso amb Badalona, que quedarà plasmada a una cartografia inspirada en l'artista. La conservadora Claustre Rafart ha dibuixat Barcelona a través del pintor en una publicació que coincideix amb els 50 anys de la seva mort. El mapa, però, va més enllà de la ciutat comtal i també traslladarà els lectors a altres punts que van ser rellevants a la vida de Picasso, com és el cas de Badalona. Ens ho explica la Laia Martínez. Picasso va ser un gran amic del pintor badaloní Carles Casagemas, a qui li va dedicar alguns quadres. Va ser arran de la seva relació d'amistat que Picasso va visitar Badalona amb freqüència. I, precisament, un dels símbols de la ciutat apareix en diverses de les seves obres. Es tracta de l'ampolla de l'anís del mono, que Picasso va incloure en diverses pintures de natura morta. L'ús d'aquest objecte es devia al fet que els rombes, que caracteritzen la mítica ampolla, encaixaven amb els trets que definien el moviment cubista impulsat pel mateix pintor. Ho explica Claustre Rafart, conservadora del Museu Picasso. El ser facetat lliga molt bé amb totes les experimentacions cubistes que en Picasso, juntament amb Braque, van començar a experimentar a partir de 1908. Per tant, no és gens d'estrany trobar en aquest període cubiste l'ampolla de Nis del Mono perquè li anava molt bé per les seves experimentacions cubistes. El pintor andalús, que escrivia poesia, també va fer referència a l'ampolla de l'anís del Mono en alguns dels seus versos. Gràcies, Laia. I l'actor i mim badaloní Carles Sans és un dels artistes convidats a les nits de Barcelona. Actuarà el 20 de juliol a les 10 de la nit als jardins del Palau de Pedralbes. Va començar a furgar mentre mirava un monitor que feia pip, pip, pip. Diu, segurament notaràs com una sensació de ganes de fer pipí, perquè és normal, perquè amb això et vaig tocant la paret de la bufeta. Li va fotre una llapada a l'orella. Xiquilín, xiquilín. Això, explica'm un xiste. Sans pujarà sobre l'escenari per apropar-nos per fi sol al seu darrer espectacle en solitari, amb què coneixerem anècdotes divertides, tant professionals com personals, viscudes durant els 40 anys de tricicle. Badalona Matí. Esports. El Joventut no va poder tornar de Madrid amb un 0-2 a la semifinal, tot i que ho va tenir molt a prop. Quan estava dominant, l'equip blanc va encaixar un parcial de 15-2 que el va enfonsar i va acabar perdent 90-73. A més, l'arbitratge va condicionar totalment el partit amb decisions totalment casolanes. Andrés Feliz va ser molt crític. El nivell de contacte és mucho, però que... Si también hay que respetarle a ellos, también al igual a nosotros, porque por alguna razón estamos aquí, tenemos jugadores veteranos, no importa el nombre, si un jugador hace falta, hace falta, no importa quién sea. Yo creo que eso hay que tener un balance, pero nosotros debemos enfocarnos en nosotros y jugar más duros.
Una de les claus del partit va ser que els blancs van frenar els grans referents verd i negres com són Kyle Guy i Tomic, que va acabar expulsat després d'una antiesportiva inexistent i d'una falta tècnica després de perdre els nervis. El tècnic Carles Duran va explotar a la roda de premsa. Si al Tavares se li pita tot, al Jabusel se li pita tot, a l'Ante Tomic i al Brozhansky també se li pita tot. Si al Rudi se'l respecta o al Chacho, igual que al Kyle Guy. Perquè juguem al mateix bàsquet, en la mateixa competició. Segurament una cosa que hem de fer nosaltres és aprendre i fer-ho encara millor. Però sí que espero que a Badalona tinguem l'arbitratge que ha tingut el Madrid aquí a casa. Això se li ha d'afegir que Vives tampoc va tenir el dia i Brozhansky va estar desaparegut amb 0 punts i menys 7 de valoració. En canvi, els referents blancs com Jabusele o Tavares van marcar diferències. Pep Busquets va treure la part positiva per haver competit. Hem fet un partit sòlid els primers tres quarts, al final se'ns han anat del partit. Hem d'estar contents i hem de saber que hem fet un bon treball, sapiguem quines coses hem de millorar pel tercer i el quart partit. Res, al final jugar aquí sempre és molt difícil i jo crec que ens marxem amb bones sensacions. Sense temps per lamentacions, dissabte al Palau Olímpic, a 6:45, els verd i negres disputaran el tercer partit de l'eliminatòria i dilluns, també a Badalona, es jugarà el quart, a 9:00. Si guanya els dos partits, serà finalista. El Palau Olímpic, doncs, té la paraula. I encara en l'àmbit del joventut, ahir coneixíem la mort de Xavi Villanueva, conseller del joventut i un dels homes importants de la directiva que encapçala el president Juan Morales. A banda del conseller de la penya, Villanueva ha estat una peça clau pel desenvolupament del bàsquet femení i formatiu a la ciutat. Els darrers anys era l'encarregat, entre altres coses, de l'organització de tots els partits que es duen a terme a l'Olímpic, la persona que feia que tot funcionés al pavelló. En el partit de dissabte de la penya a l'Olímpic li retrà homenatge amb un minut de silenci. Susana Soldado, bon dia. Molt bon dia a tutti. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Susana, comencem aquest repàs de premsa amb la imatge del dia que avui Badalona és portada. Exactament. Lamentablement, Badalona és la imatge del dia d'alguns mitjans. Aquestes 8 agressions grupals de menors a Badalona, on hi ha 21 joves, entre d'ells 13 menors de 14 anys investigats, i 6 dels quals ja estarien detinguts. He triat a la portada del periòdico on hi ha una fotografia de la concentració d'ahir a la tarda a Badalona. Es veu la mare d'una de les víctimes menors i portaveu del col·lectiu No esteu soles durant la part de la intervenció que va fer ahir a la manifestació. La fotografia es veu ella com enfocada com al mig de la imatge i al voltant tot de persones amb banderes de color morat, no?, com a senyal de protesta i sí, rebutja qualsevol tipus d'agressió sexual. És la Teresa Prados, aquí sí, amb qui hem parlat moltes vegades, correcte. Sí. Va, i anem a veure també què és notícia fora de Badalona, a Catalunya, que el Parlament escull avui Anna Erra com a presidenta en substitució de Laura Borràs. Sí, a 12:00 comença el ple per elegir el nou president del Parlament, una sessió que es preveu que duri 1 hora i mitja a tot estirar. Anna Erra de Junts serà triada en segona volta amb els vots del seu partit i d'Esquerra i el vot en blanc de la CUP. És el primer cop des del restabliment de la cambra el 1980 que s'ha d'elegir un president a mitja legislatura. S'acabarà així un període d'interinitat, ja ho diré, sí, amb la presidenta suspesa, que ha durat més de 10 mesos. La sessió d'avui serà l'última que dirigirà Alba Vergés, la vicepresidenta en funcions de presidenta des de finals de juliol de l'any passat. El procediment serà el mateix que en la sessió constitutiva per elegir els membres de la mesa. Els diputats hauran d'escriure un nom a la papereta que dipositaran en una urna. I també trobareu a la premsa l'amenaça de restriccions d'aigua que s'allunya de l'àrea de Barcelona. Susana. És la portada de La Vanguardia.
que destaca que Agbar calcula que en les últimes pluges garanteixen el subministrament almenys durant aquest any. Són declaracions d'Àngel Simón, president d'Agbar, que va fer durant una conferència aquest dijous a Barcelona. Segons Simón, es podrà garantir que no hi haurà talls d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, encara que va afegir que a la Catalunya interior els problemes podrien ser greus. També va posar l'accent en avançar en la regeneració de l'aigua, que en l'àrea metropolitana de Barcelona ja suposa el 25% de l'aigua que es fa servir. Simón va afirmar que l'objectiu ha de ser aconseguir que el 100% sigui aigua reutilitzable, amb la qual cosa ja no haurem d'estar pendents del cel. En aquest sentit, va aprofitar per reclamar a la Generalitat que tirés endavant amb les obres necessàries encaminades a un millor aprofitament dels recursos hídrics, que inclou la llei catalana per combatre la sequera. Recordem que, segons aquesta normativa que es va aprovar al maig, es destinaran més de 100 milions d'euros en crear aquestes plantes de regeneració d'aigua. Una d'elles, el riu Besòs, recordem-ho. I la justícia europea, que diu que no es poden limitar les llicències de BTC a Barcelona. És la portada del periòdico. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dictaminat aquest dijous que el reglament que regula els vehicles de transport amb conductor, BTC, a l'àrea metropolitana de Barcelona, vulnera les normatives europees. El tribunal, en concret, el tribunal considera que tant l'autorització específica que es reclama ara com la limitació de les llicències en relació al número de taxis són restriccions a l'exercici de la llibertat d'establiment. De tota manera, el Tribunal de Justícia Europeu admet que exigir una llicència addicional en aquests vehicles pot ser necessari per gestionar el transport, el trànsit i l'espai públic i també per protegir millor el medi ambient. Tant el sindicat de taxis Elite com les principals patronals de les BTC han celebrat la sentència de la Justícia Europea. Avui en parlarem d'aquesta qüestió al Badalona Matí. I a Espanya és notícia que Podemos demana in extremis l'aval de les bases per la seva integració a Sumar. Ho trobem a molts mitjans. Aquest és el titular que ha triat La Vanguardia. Podemos va convocar una consulta in extremis a les seves bases per ratificar l'acord d'integrar-se a la plataforma de Yolanda Díaz, Sumar. La mesura és la reacció de la direcció estatal al moviment de les direccions autonòmiques de dimecres, que exigien a la cúpula que signés la integració a Sumar després dels resultats de les eleccions del passat 28 de maig. El 324 destaquen que el principal escull en les negociacions entre Podemos i Sumar és la presència o no d'Irene Montero i Ione Belarra a la llista. I més coalicions de cara a aquest 23 de juliol, és que Esquerra i Ebildu, que es presentaran en coalició al Senat. Fa temps que es coordinen a Madrid, però ara han fet un pas més. Sota el nom d'Esquerres per la Independència, segons afirmen, el seu objectiu és amplificar el treball conjunt i unir forces per a la defensa de Catalunya i Euskal Herria. Aquest divendres, avui, a la mitjanit, serà el dia límit per fer coalicions de cara a les eleccions generals. I també tenir unes vacances, no deixem les eleccions, Tenir unes vacances ja contractades permetrà no ser a la mesa electoral el 23 de juliol, sempre que ho hagis contractat abans de la data en què es va anunciar aquests comicis. Les persones que tinguin un viatge o un allotjament de vacances contractat i els toqui ser membres d'una mesa electoral, a les generals del 23 de juliol podran presentar-ho com a excusa per renunciar. Això sí, com deien, caldrà que estiguin contractades abans del 29 de maig, que va ser quan van ser convocades les eleccions. Això ho ha decidit la Junta Electoral, la Junta Electoral Central aquest dijous, que expliquen que si la jornada electoral coincideix amb un desplaçament o estada de vacances que hagi estat contractat abans de la data, la cancel·lació de les quals ocasioni un perjudici econòmic o un trastorn greu al sol·licitant pot ser considerat com a excusa per a les juntes electorals de la zona, sempre que s'asseguri que la integració plena de les taules i s'acrediti amb documentació a l'antelació d'aquest contracte. I Tesla podria invertir més de 4.000 milions d'euros en una fàbrica al País Valencià. Ho trobem a tots els mitjans de comunicació. També ho destaca la Vanguardia en portada. Seria la segona fàbrica a Europa de l'empresa liderada per Elon Musk, després de la que va començar a funcionar a Berlín l'any passat. Fons del sector confirmen, després que el diari Levante hagi avançat la informació. En paral·lel, la Generalitat Valenciana no vol confirmar ni desmentir la notícia, que representaria la inversió industrial
industrial més important al País Valencià de les últimes dècades, juntament amb la fàbrica de bateries de Volkswagen a Sagunt. Ara bé, les mateixes fonts asseguren que falten serrells per tancar i la negociació continua oberta. I en internacional, al món, la zona euro entra en recessió tècnica. Ho trobem al diari Ara, també al portal web del 324. L'activitat econòmica al conjunt dels països que comparteixen la moneda única europea va disminuir un 0,1% el primer trimestre d'aquest any, la mateixa xifra registrada els últims tres mesos de 2022, segons l'Eurostat, l'oficina estadística de la Unió Europea. En un principi, una primera estimació de l'ens estadístic publicada el mes de maig apuntava a un creixement públic positiu de l'economia de l'eurozona entre el gener i el març d'aquest any, però aquest dijous l'ha revisada a la baixa i ha confirmat una reducció del producte interior brut dels 20 estats de la zona euro. Així doncs, amb aquests dos trimestres de contracció de l'economia, l'eurozona compleix el criteri establert pels organismes econòmics i els economistes per ser considerat en recessió. I quatre criatures ferides en un atac amb arma blanca en un parc de França. La notícia saltava ahir, Susana. Sí, França està en estat de xoc per l'atac amb arma blanca aquest dijous en un parc de la ciutat d'Annecy, als Alps francesos, contra criatures petites d'entre 22 mesos i 3 anys. Almenys una d'elles ha estat atacada quan es trobava al cotxet. El balanç és de 4 menors i 2 adults ferits de gravetat, dels quals 3, 2 germans de 2 i 3 anys i una persona adulta es troben en estat crític. El presumpte autor de l'atac és un home que ja ha estat detingut i de moment es desconeixen els motius de la seva acció. El president de França, Emmanuel Macron, ha qualificat l'atac de covardia absoluta i ha traslladat la seva simpatia a les famílies afectades i als serveis d'emergència. Els fets han creat una gran commoció a França per la brutalitat de l'atac i, evidentment, per l'edat de les víctimes. I Donald Trump ha encausat amb 7 delictes per amagar i retenir documents classificats a Mar-a-Lago. És una notícia que trobem al diari Ara. L'expresident es converteix així en el primer mandatari en actiu o retirat en ser imputat pel Departament de Justícia i haurà de presentar-se dimarts davant el Tribunal Federal de Miami. Donald Trump ha rebut durant aquesta matinada la seva segona imputació en tan sols 2 mesos. El fiscal, nomenat pel Departament de Justícia, ha imputat el magnat per emportar-se i amagar els documents classificats que va trobar l'FBI a la seva mansió de Palm Beach, a Florida, i haurà de comparèixer davant del Tribunal Federal. El Departament de Justícia, depenent del govern, no ha fet encara públics els càrrecs pels quals s'imputa l'expresident, però diverses fonts han confirmat que es tracta almenys de set delictes criminals, entre ells retenir secrets de la defensa nacional en violació de la llei d'espionatge, fer declaracions falses, així com de conspiració per l'obstrucció de la justícia. Les xifres del dia. Quina xifra és aquesta? Mira, són els 135.000 menors de 14 anys que tenen al·lèrgia a Catalunya i els 35.000 que tenen asma. És una xifra que trobem al portal web del 324 en un article que ens explica que la meitat dels infants que es queden a casa per motius de salut és per aquest motiu, o bé asma o bé al·lèrgia. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la benzina avui? Mira, la benzina que la trobem entre 1 euro amb 40 cèntims al litre, la benzinera del barri del Remei, i 1,73 € a les benzineres Repsol i BP de la ciutat. Pel que fa al dièsel, el tenim entre 1,26 € també al Remei i 1,50 € a les benzineres BP i Repsol de la ciutat. I el preu de la llum? El preu de la llum, que el preu mitjà està exactament igual que els darrers dies, les hores barates ja han passat, però entre les 2 i les 6 de la tarda, que el preu està per sota de la mitjana, i les hores més cares avui entre les 8 i les 9 del vespre. Molt bé. Anem al Twitter. Què has trobat avui, Susana? Avui, evidentment, Badalona surt per tot arreu, sí, arran d'aquests casos, d'aquests 8 casos d'agressions sexuals que estan sent investigats pels Mossos d'Esquadra. Si et sembla, jo he triat una piulada del programa Planta Baixa, sí, on hi trobem l'Anna Pasqual, que és professora de l'Institut Enric Borràs, i el Carles Segués, de la plataforma Sant Roc Som Badalona, i que obren aquest debat, no?, que està sobre la taula de si els menors de 14 anys han d'anar a presó o no. I ells
en certa manera es mostren en contra, però sí que afirmen que, clar, que s'ha de fer molta feina en prevenció i, sobretot, en determinats col·lectius o zones de la ciutat on l'absentisme escolar és molt elevat i on la vulnerabilitat de les famílies és extrema. Escoltem una part? Sí, sí. Només pel risc de no anar a la presó no ho deixaran de fer. Ja. O la gent que els ho aplaudeix, aquesta sí que tampoc no anirà a la presó. Per tant, no estarem solucionant del tot el problema i que entenc que és un debat que estigui sobre la taula, perquè el que no podem fer és tenir menors que no puguem fer res amb ells. Res és res, és a dir, que perquè legalment no puguin anar a la presó... Vaja, ells més endavant en parlen, perquè això és un tall una mica llarg, en parlen de la necessitat de fer educació a les escoles. Ara ho diuen, Carles Seguí. Correcte. Anem a veure, no? No, sense saber ben bé ni d'on... La majoria dels nanos que han sortit, d'on són, ni qui són, ni tal, no? Però sí que, pel que sembla, tots són d'una procedència social determinada. No tant territorial, si són d'aquest districte o d'aquest altre, però sí que segurament que formen part d'un entorn social amb moltes dificultats, amb una visió de futur, sense visió de futur, ja, pràcticament. Ja, hem parlat d'això, no? Sí. D'aquesta vulnerabilitat, d'aquest absentisme escolar, d'aquesta manca de prevenció com afecta en determinats joves. I acabem, si et sembla, amb una pilada de... Sí, una més. Sí, sobre un altre dels grans temes d'ahir, que és la penya que va perdre el camp de la Madrid. Avui és una pilada de la Bíblia verdinegra. Diu, estamos donde queríamos, jueves noche con una victoria. Les toca venir a Badalona, dos partidos para soñar el Olímpic. Serà, dictarà sentència. Sí. No poden salir con vida d'aquí. Força, penya. I també dir-vos que hi ha moltes piulades, que critiquen una mica l'arbitratge d'ahir. Sí. Que... Ho hem dit, sí. Que bé, doncs demà, a veure què passa, a 6:45, a l'Olímpic. Gràcies, Susana. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana. Fins dilluns, 8:56. Cada dia la ciutat es desperta. I Ràdio Ciutat de Badalona, amb ella. Tot l'equip dels serveis informatius a punt des de primera hora del matí per oferir-vos tota la informació de Badalona en un únic lloc. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 9 de juny, celebrem Sant Efren. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Efren és un sant del segle III que va guanyar una gran fama com a poeta i compositor d'himnes religiosos. Per això és patró dels líders espirituals. L'Església Catòlica el va declarar doctor de l'Església i va fundar una reconeguda escola de teologia a Edessa, dins de l'Imperi Romà. La seva vida va estar marcada per la intolerància del seu pare, que no volia que el seu fill abracés la fe catòlica. Feliciteu els Efren que conegueu. I a aquesta hora del matí nosaltres fem un repàs als continguts del programa. Sílvia Llamas, què tal? Molt bon dia. Bon dia, Núria. Avui, a partir de les 10 del matí, parlarem d'aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que considera que la norma que limita les llicències a vehicles de transport amb conductor a Barcelona, les BTC, és contrària al dret europeu. És una sentència que s'ha publicat aquest dijous i que ha aixecat reaccions de totes les bandes, i hem de dir que tant de la part dels taxis com dels BTCs celebren aquesta sentència i tots hi veuen parts positives. Nosaltres parlarem amb el sindicat del taxi de Catalunya, en concret amb el seu president, en Lluís Berbel, per veure com valoren la sentència i intentarem desgranar una mica el contingut que hi forma part i a veure les parts positives i negatives que ells destaquen. També avui dir-vos que tenim secció amb l'Institut Goodman. Parlarem del podcast d'aquesta setmana de l'Institut Goodman que fa en col·laboració amb Badalona Comunicació i que tractarà de l'ictus. Ho farem amb en Manel Ochoa, que és cap de rehabilitació de l'Institut de Salut Cerebral i Neurorehabilitació de Goodman Barcelona. Recordar-vos també que al nostre perfil d'Instagram tenim actiu un concurs per anar al cinema de Franc. Doncs ja sabeu, no badeu, eh? Vinga, i ara connectem amb en Ferran Vinaixa per conèixer les prèvies esportives del cap de setmana. Bon dia, Ferran. Bon dia, Núria. Avui és divendres i esports.
és dia de prèvies. Cada vegada hi ha menys activitat esportiva al cap de setmana, però avui concentrem la nostra atenció en tres actes esportius força significatius. Sobretot demà dissabte, que a partir de 6:45 de la tarda, la penya rebrà el Madrid en el tercer partit de semifinals de l'ACB, en el qual s'espera que el Palau Olímpic estigui ple a vessar. Un partit que oferirem en directe per Radio Ciutat de Badalona i la mateixa retransmissió també la podreu seguir per Televisió de Badalona amb la penya en colors. Abans, però, durant tot el dia i a la platja del Coco, se celebrarà el torneig de vòlei platja que organitza el col·lectiu LGTBIQA+. També dissabte, però, el Club Esportiu Marram es jugarà en les semifinals del torneig Ciutat de Badalona de tenis i diumenge, a 11:45 del matí, es viurà la gran final d'aquest torneig. Això és tot per avui, que passeu un bon cap de setmana esportiu. Igualment, bon cap de setmana, Ferran i Emma Teixidor, què tal? Molt bon dia. Què serà notícia avui? Doncs molt bon dia. Al marge del seguiment de l'actualitat que hi pugui haver sobre el tema de les agressions a Badalona, avui anirem a l'Hotel Marina Badalona, on Restarting Badalona organitza una sessió de debat sobre el repte social de fer habitatge. També avui, aquesta tarda, es fa la presentació del llibre Con Pasado y Con Futuro, del badaloní Andoni González, un referent en la lluita per la democràcia a Badalona. També anirem fins a l'Hospital Germans Trias, on els alumnes del Conservatori fan un concert per les famílies i nens que hi ha ingressats a l'hospital, i també anirem a l'English Day. Doncs tot això, els informatius de Ràdio i Televisió de Badalona. Gràcies, Emma. A vosaltres. Badalona, les 9 del matí. Núria Rodríguez. Els Mossos d'Esquadra han investigat fins a 8 denúncies per agressió sexual en grup perpetrades per menors d'edat en aquest últim any a la ciutat de Badalona. Hi ha 21 nois investigats, 4 dels quals haurien participat activament en més d'una agressió sexual. Les dades s'han detallat aquest dijous després d'una reunió extraordinària de Mossos en la taula operativa de la Regió Metropolitana Nord, celebrada a Granollers, per abordar justament casos de violacions grupals entre menors a la nostra ciutat. Toti García. Sí, 13 dels implicats són menors de 14 anys i, per tant, inimputables i han estat derivats de la DGAIA. De la resta, només un dels presumptes autors és major d'edat i té 18 anys. Tant ell com 5 investigats més han estat detinguts. La portaveu dels Mossos, Montserrat Escudé, ha explicat el grau de coneixença entre les víctimes i els agressors. En 3 casos, víctima i autor, o autors, compartien entorn, ja sigui perquè eren parella o exparella, o bé perquè pertanyen a un cercle relacional proper d'un o altre. I en la resta de casos, en els 5 altres casos, víctima i autor no tenien cap relació prèvia. El cos policial també ha explicat que els 8 casos han succeït de dia i que 4 d'ells han tingut lloc en entorns d'oci, 3 d'ells al Centre Comercial Màgic. Precisament els Mossos han posat en valor la coordinació extraordinària del centre comercial, diuen, i asseguren que no s'ha produït cap nova agressió des que es va reforçar la seguretat, per exemple, amb patrulles a peu i també amb més videovigilància. Es contacta amb el centre comercial, es fa un treball conjunt amb ells, amb seguretat. La resposta és excel·lent, de coordinació, es detecten possibles febleses en el sistema de seguretat per tal de posar el màxim de dificultats, no?, a les persones autores i s'implementen. Tot i que Mossos donen per resolts, la majoria dels casos queden obertes algunes investigacions i no es descarta que apareguin noves denúncies, per la qual cosa podria augmentar tant el nombre de víctimes com d'investigats. La portaveu de la policia també destaca que han activat patrulles preventives de paisà i uniformades i que Mossos han realitzat una 50ena de xerrades preventives sobre violències sexuals a escoles adreçades a 1.380 alumnes d'entre 12 i 18 anys de Badalona. Un abordatge comunitari que asseguren es reforçarà. Us donem més detalls d'aquesta i d'altres qüestions en forma de titulars. Comencem. Badalona Matí. El govern català s'ha compromès a fer una taula tècnica de treball entre els diferents serveis de la Generalitat i de l'Ajuntament de Badalona per abordar la problemàtica d'aquestes agressions sexuals. Així ho ha donat a conèixer el govern local després de la manifestació que ha acollit la plaça de la Vila, on hi han assistit un centenar de persones per donar suport a les víctimes de les violacions. També hi era la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tania Verge. Durant molt de temps s'han concebut els protocols com una eina de resposta quan passa una agressió. El que estem dient és que necessitem entendre protocols, sobretot com una eina de prevenció. I aquest és el treball que estem fent i hem començat a fer, però hem de fer de manera molt més intensa i a nivell de país, tant els diferents departaments de la Generalitat com el conjunt d'administracions públiques, però també el conjunt d'agents i actors socials.
I l'Ajuntament reclama a la Generalitat inversió urgent per fer front a la vulnerabilitat extrema que viuen alguns barris de la ciutat. És la demanda del govern local a l'executiu català durant la reunió urgent que han mantingut aquest dijous per abordar aquests últims casos d'agressions sexuals a menors produïts a Badalona. Des de serveis socials han posat sobre la taula la situació d'extrema exclusió social de determinats barris i alerten de la necessitat d'inversió per part d'administracions com la Generalitat per revertir aquesta situació. L'encara responsable de serveis socials de Vitorrens assegura que sense aquesta inversió moltes famílies quedaran totalment excloses del sistema. I d'aquí plora la criatura i hem de ser honestos i demanar disculpes i dir el que toca. La Generalitat de Catalunya ha d'invertir més en aquesta ciutat. No ens podem permetre que hi hagin barris amb un risc d'exclusió social molt gran, amb una vulnerabilitat extrema grandíssima i que tenim un problema de fons que l'hem de poder afrontar, que Badalona és la punta de l'iceberg i que aquí s'han detectat uns casos denunciats, que com deia la tinent d'alcalde n'hi ha molts més. I la reunió telemàtica ha precedit justament un ple extraordinari on tots els grups municipals han condemnat i han rebutjat l'agressió sexual patida per una menor aquest passat cap de setmana. En una declaració institucional, el ple s'ha reiterat en la voluntat de personar-se com a acusació popular per defensar la víctima i s'ha posat a disposició de la resta d'administracions públiques per coordinar les actuacions que calguin. El text manifesta la voluntat del consistori de posar-se a disposició de la víctima, la família i també el seu entorn proper per oferir qualsevol tipus d'ajuda. L'ha llegit l'actual responsable de feminismes, Aida Llaurador. Insta tota la ciutadania a denunciar i no ser còmplices de cap tipus de violència masclista que es pugui donar a Badalona. Cal continuar treballant des de tots els àmbits educatius per fomentar que l'educació sexual i afectiva formi part dels currículums educatius en els espais d'educació formal, no formal i d'oci. Així mateix, cal acompanyar les famílies en la socialització de gènere dels infants i joves de la nostra ciutat. Només d'aquesta manera podrem prevenir les violències masclistes des d'edats més primerenques. I després d'un any de renovació estructural i posada a punt, el remolcador Open Arms ha tornat a sortir al mar aquest dijous cap al Mediterrani Central. Una zona que, segons l'organització, esdevé la ruta més perillosa del món, on han perdut la vida més de 1.000 persones només aquest any. El vaixell que supera els 50 anys enceta la que serà la missió número 100 de la Fundació Open Arms, que en 7 anys i mig ha rescatat a més de 63.000 persones al mar. Aquesta sortida es produeix tan sols uns dies abans de l'audiència del procés judicial contra Matteo Salvini, exministre de l'Interior italià i també actual ministre de Transports, acusat de segrest de persones i d'omissió d'actes oficials. I obrir el món de la construcció a les dones i afavorir la inserció laboral de col·lectius vulnerables són els principals objectius del programa liderat per la Fundació Aret, la Fundació Laboral de la Construcció i el grup FB. Es tracta de la segona edició d'un projecte que deixa enrere l'estereotip de la construcció com un ofici d'homes. La quinzena de dones seleccionades adquireixen coneixements envers tasques de pintura i de construcció. La seva formació, però, arriba al seu punt àlgid quan comencen les pràctiques professionals. Escoltem la Raquel Gil, de la Fundació Aret, l'Ovidia García, de la Fundació Laboral de la Construcció, i l'Anna Forn, del grup FB. Seleccionar a dones que tenen un interès, una inquietud, una vocació professional en el camp de la construcció, que venen de situacions, a vegades, de molta vulnerabilitat. La nostra tasca és vincular el sector empresarial amb la formació i les persones que s'han d'incorporar al sector. Una persona que, per lo que sigui, no acabi la formació, tindrà reconeguts els mòduls que hagi realitzat. El curs de l'any passat, que van acabar 5 noies, dues les vam incorporar, i aquest any veurem, com una empresa que també està en fase d'expansió i de creixement, també és era una mica l'objectiu, anar construint el nostre propi equip. I millorar l'autonomia del pacient, prevenir malalties musculoesquelètiques i reduir el consum de medicaments. Amb aquests objectius, el Departament de Salut ha incorporat recentment a 90 fisioterapeutes als centres d'atenció primària de la regió metropolitana nord, 13 dels quals estan ubicats aquí, a Badalona. Sí, pacients amb risc de fragilitat, lumbàlgia, mals de cervical, genoll o maluc. Aquestes són les principals patologies que atenen els fisioterapeutes, una nova figura professional que prioritza l'atenció a persones amb malalties osteoarticulars que tenen una gran prevalença entre la població. Cristian Torrecillas és fisioterapeuta al CAP Apenins Montigalà de Badalona des del passat mes de febrer. D'aquesta manera oferim als pacients una solució, oferim eines, exercicis, perquè ells puguin ser els més autònoms possible a l'hora de tractar les seves dolències i d'aquesta manera reduir el consum farmacològic i poder solucionar els dolors crònics d'una altra manera, en aquest cas amb exercici terapèutic. I a més també tenim una funció molt important en promoció de la salut i en prevenció de discapacitat.
L'actor i mim badaloní Carles Sans és un dels artistes convidats a les nits de Barcelona. Actuarà el 20 de juliol a les 10 de la nit als jardins del Palau de Pedralbes. Sans pujarà sobre l'escenari per apropar-nos per fi sol al seu darrer espectacle en solitari, amb què coneixerem anècdotes divertides, tant professionals com personals, viscudes durant els 40 anys de tricicle. I en esports, el Joventut no va poder tornar de Madrid amb un 0-2 a la semifinal, tot i que ho va tenir tot molt a prop. Sí, quan estava dominant, l'equip blanc va encaixar un parcial de 15-2 que el va enfonsar i va acabar perdent 90-73. A més, l'arbitratge va condicionar totalment el partit amb decisions totalment casolanes. Andrés Feliz va ser molt crític. El nivell de contacte és mucho, però que si també hay que respetarle a ella, també al igual a nosotros, porque por alguna razón estamos aquí, tenemos jugador veterano, no importa el nombre, si un jugador hace falta, hace falta. No importa quién sea. Yo creo que eso hay que tener un balance, pero nosotros debemos enfocarnos en nosotros y jugar más duros. I encara en l'àmbit del joventut, ahir coneixíem la mort de Xavi Villanueva, conseller del joventut i un dels homes importants de la directiva que encapçala el president Juana Morales. En el partit de dissabte de la penya a l'Olímpic, li retrau homenatge amb un minut de silenci. I aquests dies el futbol de veterans torna a estar de moda amb l'organització de diversos tornejos un cop ha finalitzat la temporada. I és que aquest dissabte els veterans de la Unificació de Llafià debutaran a la Copa Catalunya en un partit que es disputarà a l'estadi municipal del conjunt badaloní a les 7 de la tarda contra l'Alcanar. Un dels seus jugadors és el mític Josué Casanovas, que ha explicat la il·lusió amb la qual afronten aquesta competició. Lo que ya estuvimos hablando, que no hace mucha ilusión jugar este campeonato porque, a ver, un equipo que viene de Alcanar, que viene de 215 kilómetros que hay, venir a jugar un partido a las 7 de la tarde, pues la verdad, pues venimos con mucha ilusión y a ver si podemos ganar el partido. I a les 9 i 11 minuts obrim plana de serveis amb el Servei Català de Trànsit i la Marta Carbó. Bon dia, Marta. Hola, molt bon dia. Doncs a aquesta hora parlem de fluïdesa a les vies més properes de Badalona. Hi ha, com dèiem, fluïdesa tant a la C31 com a la B20 en direcció a l'Ús de la Trinitat i també ja s'ha resolt les incidències que hi havia a les rondes en direcció a Llobregat. No hi ha retencions en cap de les dues rondes en sentit Llobregat. De moment això és tot des de la Secretaria de Trànsit. Molt bon dia. Albert Garran. I anem a la situació del transport públic amb Transmet i l'Albert Garran. Bon dia, Albert. Què tal? Bon dia. Doncs arribem a final de setmana amb una situació realment tranquil·la a tota la xarxa de transport públic, on no destaquem alteracions significatives. Tren, metro, tram i bus funcionen amb total normalitat i segons els horaris previstos. Així que, de moment, això és tot des del Transmet. Bon cap de setmana. Gràcies, igualment, Albert. I el temps, Ingrid Vicent. Quina calorada aquesta passada nit. Què està passant? Bon dia. Doncs mira, hem tingut la primera nit tropical a tota la ciutat. Val. Temperatures per sobre dels 20 graus, 20-21 graus. De fet, l'ambient càlid es va accentuant amb aquesta pujada de la temperatura que al llarg de la setmana s'ha anat produint de forma progressiva, tant pel que fa a les temperatures diurnes com nocturnes. De fet, ahir alguns barris concrets de la ciutat feien aquesta mínima tropical que no baixava dels 20 graus i, en canvi, avui aquestes mínimes per sobre dels 20 graus s'han estès a tota la ciutat amb valors de 21 graus, per tant, temperatures altes. El dia comença amb nuvolades, però tot i aquests núvols, avui es preveu un divendres d'ambient càlid amb màximes que cap al centre del dia, primeres hores de la tarda, podran enfilar-se cap a xifres de 25 graus. De fet, durant el cap de setmana i fins a inicis de la propera setmana, la temperatura es mantindrà amb valors per sobre dels habituals per l'època, sobretot pel que fa a les temperatures mínimes. Pel que fa a l'estat del cel, aquest divendres, com dèiem, ha començat amb nuvolades, amb el pas d'un petit front que aquest matí ha de creuar Catalunya. Núvols poc actius en quant a pluja. A hores d'ara sí que hi ha algunes precipitacions cap al nord de les comarques de Lleida i també cap a la franja dels Pirineus i comencen a créixer alguns petits ruixats
ruixats cap al sector del prelitoral sud. Fins a migdia, de forma molt dispersa a nivell de Catalunya, podran aparèixer ruixats que avançaran de sud-oest cap a nord-est. No es descarta aquí a la costa central que pugui escapar-se alguna gota entre mig matí i migdia, però en tot cas seria un fet molt anecdòtic. Avui el temps tindrà dues cares perquè d'aquests núvols del matí passarem a una tarda amb grans clarianes i bàsicament amb ambient assolellat. Això aquí a la franja litoral, perquè del prelitoral cap a l'interior aquesta tarda tornaran a reactivar-se els ruixats i les tempestes. Una inestabilitat de tarda que també es produirà durant el cap de setmana. La costa quedarà al marge d'aquests xàfecs i tempestes de tarda i durant el cap de setmana en conjunt el temps es presentarà més tranquil. No lluirà un cel completament assolellat, hi haurà algunes nuvolades, però els ruixats sobretot cap a l'interior del territori. Badalona Matí, les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. També alçant la veu contra l'abús en la infància són la banda Xiula, que juntament amb el Nou Cercle avui estrenen aquest tema, El meu cos és meu. Sense embuts, no ens quedem mudes ni muts. El meu cos és només meu. Fins i tot amb coneguts, els menuts amb els menuts. El meu cos és només meu. S'acaben els moments durs, pugen tots a l'autobús. El meu cos és només meu. Una veu davant l'intrus, són mil veus contra l'abús. Vols saber què passa a Badalona? Llegeix Línia Nord, l'únic setmanari de casa nostra. En paper els dijous i en digital cada dia. Segueix linianord.cat. Ui, Carme, et veig molt concentrada en la lectura. Sí, m'estic informant sobre què passa a Badalona. Deixa'm veure. És el Badalona 2000, la revista gratuïta quinzenal que explica què passa a la ciutat. Vaja, que interessant. I molt amena. Notícies, esports, entrevistes, cartes de lectors... Ei, m'agrada molt. Badalona 2000, una publicació plural, una revista independent. Cada dos divendres als comerços de Badalona.
Aquest dissabte juguem el tercer partit de les semifinals del play-off de la Lliga Endesa de Bàsquet. La penya en joc. A 6:45 de la tarda i des del Palau Olímpic, Joventut de Badalona, Real Madrid. La prèvia d'aquest partit, 15 minuts abans de l'inici del maig. Una retransmissió que també es podrà seguir en directe per Televisió de Badalona amb la penya en colors. Badalona Matí. Som aquí. La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora nosaltres arrenquem amb la tertúlia d'actualitat del Badalona Matí. Avui ens acompanyen a l'estudi l'actual regidor de Seguretat, Cristian Carneado. Què tal? Molt bon dia. Bon dia, Núria. I també el regidor en funcions de serveis socials, David Torrents. Què tal? Com estàs? Bon dia, bon dia. Estem encara a l'espera de la resta de tertulians, que mira, és divendres i sembla que tot ens juga una miqueta a favor aquest últim dia de... No a favor, sinó en contra, perdó, volia dir, aquest últim dia així de setmana. Tot, fins i tot les dades, De seguida en fem referència, però abans recordem als nostres oients que també poden trucar a la tertúlia del Badalona Matí. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. Doncs deia que les xifres també en juguen en contra, perquè ahir en una roda de premsa els Mossos d'Esquadra donaven a conèixer les dades de denúncies per agressió sexual en grup perpetrades per menors d'edat a la ciutat de Badalona en l'últim any, unes dades que ascendeixen a fins a 8 denúncies, 8 casos són els que s'han investigat, encara hi ha algunes d'aquestes investigacions que estan obertes i alerta la policia també, doncs que podrien donar-se nous casos, aquesta xifra encara podria augmentar. És un fet que no es descarta. Hi ha per ara 21 nois investigats, 4 dels quals haurien participat activament en més d'una d'aquestes agressions sexuals. Són dades que ahir es donaven en aquesta taula operativa de la Regió Metropolitana Nord celebrada a Granollers. Unes dades que fins ara havíem escoltat que la xifra que afectava la ciutat de Badalona es corresponia amb la mitjana catalana, però és cert, doncs, que reunions com aquestes per tractar casos d'altres municipis no s'han donat encara per part dels Mossos d'Esquadra. Cristian. Sí, bé, jo si em permet, Núria, primer de tot volia tenir unes paraules de record pel Xavi Villanueva, que ahir ens, doncs, sobtadament ens va deixar una persona totalment entregada a la ciutat, al bàsquet formatiu, al bàsquet femení. I bé, les meves primeres paraules volia que fossin per ell. Entrant en la qüestió, doncs, certament, ho comentàvem el David abans d'entrar, agraïm l'exercici de responsabilitat dels Mossos d'Esquadra, l'exercici de transparència, perquè fins ahir aquesta composició de lloc que amb molta transparència van mostrar els Mossos d'Esquadra, doncs, certament, no la teníem. Tenia moltíssima informació sesgada, fins i tot informacions que sortien que no eren certes del tot o que generaven certa confusió. I ahir Mossos d'Esquadra, doncs, va fer un exercici de transparència de dir, doncs, en 10 mesos tenim 8 casos, 21 persones implicades, 20 menors, dels 20, 13 a menors de 14 anys, 8 víctimes, etcètera, etcètera. Per tant, en primer lloc, doncs, posar en valor aquesta transparència que calia. Calia perquè anàvem tots una mica perduts de quins casos sí, quins no, on s'han donat, han estat tots al MAIC, alguns sí, alguns han estat a la via pública, etcètera, etcètera. M'estàs dient, per tant, que com a regidor de Seguretat t'assabentaves d'aquestes dades també amb aquesta mateixa roda de premsa? Correcte. La globalitat de les dades va ser a la roda de premsa quan el govern vam tenir les dades. Abans, aquesta composició de lloc no la teníem, perquè la informació la té Mossos d'Esquadra i fins ara no s'havia donat d'aquesta manera i amb aquesta transparència. Per això dic que el primer és agrair que Mossos hagin, entre cometes, detectat, reconegut que s'ha produït en els darrers mesos uns problemes greus vinculats amb les agressions sexuals de menors, que hagin fet aquesta reunió extraordinària, com també es va fer ahir una altra reunió extraordinària
amb altres administracions com serveis socials, de GAI, etc, etc, on va estar el regidor Torrents, i per tant reconèixer el problema per poder donar solucions. I la segona part, que ara en parlarem, és que evidentment cal, o hi ha una inversió social educativa en certs barris de Badalona, o no ens en sortirem. Això pot ser només la punta de l'iceberg. És a dir, hi ha una realitat i una problemàtica social que la solució no és policial, que ningú s'enganyi. És a dir, no, la policia pot fer prevencions, està fent tant la Guàrdia Urbana com Mossos d'Esquadra, estan fent moltíssimes xerrades el darrer any a formatives a les escoles, però o hi ha un treball social a algunes zones de Badalona, com de Badalona i d'altres ciutats, que no només, malauradament, tenim problemes a Badalona. O hi ha una inversió social molt i molt important, o aquesta situació, els nens estan creixent, molts nens i nenes sense valors educatius, sense valors humans, i això realment és un problema, no? I per certes notícies que anem llegint, en molts casos sembla que ni tan sols hi ha... No és que no hi hagi penediment dels fets, sinó al contrari, no? Que a sobre, doncs, entre cercles d'amistat, doncs, són com una mena d'herois, per dir-ho d'alguna manera, no? Això és molt lamentable, i fem una crida a totes les institucions. Des de l'Ajuntament s'arriba on s'arriba, però és que aquí s'ha de fer una inversió social enorme. Han d'haver-hi programes, han d'haver-hi educadors de carrer, han d'haver-hi moltíssims recursos sociocomunitaris per revertir aquestes situacions, que no són d'un dia per un altre, que són inversions que han d'estar sostingudes amb el temps. Han d'haver-hi activitats socials, culturals, esportives, extraescolars. És a dir, s'ha de fer una inversió social molt i molt potent si no volem que aquests fets, doncs, com ara veiem, que no són, comencen a no ser puntuals. I aquest és el missatge, no? O ens prenem en sèrio els barris de Catalunya i d'arreu on hi ha problemes socials, on hi ha vulnerabilitat, on hi ha pobresa extrema, o tindrem problemes en el futur. Mm-hmm. El Cristian ha tocat moltes tecles, d'aquesta problemàtica. Bé, no, primer de tot també enviar el meu condol i una abraçada als familiars del Xavi, que és una gran pèrdua, que gent jove ens deixi, però el seu llegat és molt gran, i tothom el recordarà com un home de bàsquet, un home de Badalona. De fet, ahir no es va fer un minut de silenci en el partit al Wizzing Center de Madrid, però sí que es farà dissabte en el partit a l'Olímpic. Sí. I dit això, al final el que està succeint és una part de la lluita que jo he tingut com a regidor de serveis socials, denunciant-ho durant molts mesos, que no se'n prenia en sèrio, de la manca de personal que té serveis socials. Nosaltres, quan vam entrar, vam haver de contractar 50 persones, hem estabilitzat la plantilla, ho he denunciat per activa i per passiva, i no era perquè jo tingués més o menys rèdits polític, perquè al final he tingut el que he tingut, sinó perquè la catàstrofe que es veia venir era la mort anunciada que estàvem dient. Hi ha barris d'aquesta ciutat, i ho recordo i ho dic moltes vegades, que 4 dels 10 barris més pobres de Catalunya estan a Badalona. Si no invertim socialment, tindrem problemes d'aquesta tipologia i de molts altres. Teníem una eina, com era el Consorci Badalona Sud, que l'any 2007... tenia un pressupost de quasi 2 milions d'euros. A dia d'avui, el Consorci Badalona Sud, que està a punt de tancar, té un pressupost de 732.000 euros, dels quals només la Generalitat de Catalunya n'aporta 232.000. D'aquests quals, el 2021 i el 2022, inclòs el 2023, de moment la Generalitat de Catalunya no els ha abonat. I quan jo parlo de què hem d'invertir socialment, no parlo d'aquest consorci que sí, i d'aquests 232.000 euros que l'únic que podríem fer era contractar 5 o 6 persones. Parlo de revertir situacions que tenen a la Salut Alta, que hi ha la Pau, que hi ha Parcellefià, que hi ha Sant Roc, que hi ha Artigues, que hi ha molts barris d'aquesta ciutat. I si no invertim socialment,
Tenim parts de Badalona que estan totalment perdudes. Tenim tasses d'absentisme de més del 40%. Tenim un risc de vulnerabilitat extrema en moltes parts de la nostra ciutat. I aquí la crítica, i la tornaré a fer, ja no és cap al govern, perquè sembla que s'han enfadat el govern actual d'Esquerra Republicana. És una crítica cap al govern de la Generalitat, hagi governat qui hagi governat els 10, 12 o 15 últims anys. M'és igual el color polític. Els meus han governat i ho he fet i ho he criticat, i amb la consellera Cervera m'hi vaig discutir perquè invertíssim més en aquesta punyetera ciutat. Però és que al final la realitat és aquesta. I un segon anàlisi que ho porto dient des de fa molt de temps. El que no podem caure és en el bonisme de que com són menors d'edat i que són inimputables, evidentment la llei s'ha de respectar i és la que és, la gent no entén que, per exemple, la nena d'11 anys que va marxar de la ciutat amenaçada, violada i amb el germà també, amb conseqüències per culpa de tot plegat, fos la víctima revictimitzada no sé quantes vegades i fugint de Badalona, i que els autors estiguin lliures al carrer. Això la gent no ho entén. Ahir parlaves en un programa de la televisió pública catalana de la necessitat o del per què no, en alguns casos, recórrer a la retirada de custòdia. Evidentment, això ho feia el Consorci Badalona Sud fa anys enrere. Dolors Sabater s'ho va carregar. Hi havia un conveni amb un bufet d'advocats que en aquells casos on els pares, els tutors legals, no feien el que pertocava i els seus fills tenien un comportament que no era l'adequat, es sol·licitava la retirada de la custòdia i la Fiscalia de Menors retirava la custòdia als pares i passaven a ser tutelats per la Generalitat de Catalunya. Per què no ho fem? Per què no ho fem? És a dir, el bonisme està molt bé, i a mi m'acusen que semblo de la CUP moltes vegades, jo soc un tio molt d'esquerres i evidentment que sóc un tio que vull lluitar perquè la gent progressi socialment, però hi ha límits. Estem parlant de violacions grupals de menors d'edat cap a menors d'edat. No estem parlant d'un tema banal. Al final, l'administració ha de tenir mecanismes per poder actuar. Però què ens ha passat en aquests casos? Que la responsabilitat és, un, la investigació criminal de Mossos d'Esquadra, dependents de la Generalitat de Catalunya, i totes les eines dels serveis socials més enllà dels bàsics, que són els que depenen de l'Ajuntament, els especialitzats, també depenen de la Generalitat de Catalunya. És a dir, la DGAIA i tots els organismes que depenen de la Generalitat. A nosaltres ens han deixat en el cul, en l'aire. Hem hagut de gestionar en primera línia un problemón, i qui realment són els competents, perquè tenen les competències, a nosaltres no ens han dit absolutament res. I un últim apunt, amb el tema de l'última violació que nosaltres dimarts, perquè dilluns era festiu, des de serveis socials vam interlocutar amb Mossos per intentar saber una miqueta què havia passat i per posar-nos a disposició. No ens van passar cap informació, evidentment, no ens l'han de passar, està judicialitzat i estava en investigació, però veies els mitjans de comunicació i la companya i amiga Maica Navarro, que la conec de fa molt de temps, tenia més informació que els serveis socials bàsics. Aviam, a veure, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Que es filtri informació als periodistes, i vosaltres us honora que tingueu les vostres fonts i que pugueu tenir més informació, però que les persones que han de tractar la víctima i han de començar a fer seguiment amb els autors d'aquestes violacions no tinguin aquesta informació, jo perquè ja plego, perquè m'han fet plegar i m'han enviat cap a la paperera de la història, però és per aixecar-te i marxar i dir, nois, aquí estan les claus, i si tant en sabeu, feu-ho vosaltres. Amb aquesta última víctima, la de dissabte, Serveis Socials ha pogut ja actuar? No. S'està actuant, entenc que no, amb la totalitat de les 8 víctimes, amb quantes sí? Si fan servir el mateix criteri que vam fer la primera vegada, d'aquí 3 mesos ens arribarà el primer tau per començar a fer la feina, que és el que va passar amb la nena d'11 anys que va haver de marxar. Fins al cap de 3 mesos no vam rebre el primer requeriment per fer el seguiment d'alguns dels autors. De la víctima no, perquè ja està dins del sistema, com va passar la primera vegada, però amb els autors, nosaltres fins al cap de 3 mesos no vam rebre el primer tau, la informació que ens van demanar per començar a compartir i fer seguiment dels agressors. Vull dir, aquesta és la realitat. El seguiment d'aquests agressors, d'aquests 21, quants n'ha pogut fer l'Ajuntament? No t'ho puc comptabilitzar, però jo crec que estem amb menys d'una desena. Menys d'una desena per part de serveis socials de l'Ajuntament? Per part de serveis socials. Nosaltres encara, i ho vaig expressar ahir a la reunió amb la Generalitat de Catalunya, jo vaig expressar dues demandes, que ho vaig fer també fa 3 mesos. Una primera era mirar que els protocols no han acabat de funcionar. El mateix conseller ho deia fa un parell de dies, que reconeixia que potser algunes coses s'haurien de millorar i que el protocol no funcionava.
em vaig queixar i li vaig dir al delegat del govern a Barcelona que li passaré un document que hem elaborat des de serveis socials amb una sèrie de coses que han funcionat, que no han funcionat, i algunes millores i propostes de millora, però nosaltres encara estem esperant una reunió entre la DGAIA, l'EAIA, l'EMI14, que és l'entitat que es dedica a fer el seguiment dels menors inimputables, menors de 14 anys, i les ESBAS. Encara no hem fet aquesta reunió, que van dir que es comprometien a fer fa 3 o 4 mesos, per saber qui fa què, qui deriva aquí i quins criteris hi ha respecte a cada una de les persones. I això no s'ha fet. I una segona demanda que jo vaig fer, i que la primera vaig topar amb un mur enorme, va ser que la Generalitat havia d'invertir socialment més, i el delegat del govern em va dir: regidor, aquí no estem per parlar d'això. Dic, si no estem per parlar d'això, no sé de què parlarem en aquesta reunió. I de víctimes? Amb quantes víctimes sí que s'han pogut posar en contacte d'aquestes 8? Nosaltres hem fet seguiment amb tot allò que ens ha demanat la DGAIA. En el cas de la nena d'11 anys vam fer un treball exquisit i vam fer tot el que vam poder, i amb alguna més hem fet ja alguna de les demandes que són derivades. Nosaltres no podem actuar en primera instància perquè no ens pertoca. Fran, benvingut a la... Fran Famadas, benvingut a la tertúlia. També Ricard Vilaragut, perdoneu que he aprofitat per fer algunes preguntes, però crec que aquesta informació també ens ajuda una mica a saber fins a on ha pogut o ha actuat l'Ajuntament de Badalona i també fins a on ho ha fet la Generalitat. Fran, sobre aquest cas. No es pot tertuliejar. Jo crec que és un tema que, permetreu que jo no em faci tertúlia, és una molt bona entrevista el que has fet al regidor de Serveis Socials, està bé, però jo no faré una tertúlia sobre un tema, primer, que no n'estic preparat i no tinc coneixement, i segon, què voleu que digui? Direm tots el mateix, execrable, tal... I l'altre, el que sí que es pot tertuliejar, és una mica el que deia el Ricard, que era... cap a on estem anant, diem, eh? Cap a on la societat ens està portant, diem. Això sí que, que és un tema de debat llarguíssim, eh? Ara, sobre el cas concret d'una violació, evidentment és un tema de policia, d'Ajuntament, de Generalitat, de qui sigui, però, bueno, vaja, si hi hagués aquí algun provocador que digués la noia s'ho mereixia, doncs llavors, evidentment, ens li tiraríem al cap. Però no crec que ningú tingui la indecència d'això. Sobre on estem anant, ahir justament el programa Planta Baixa deia això... l'Anna Pasqual, que és professora de l'Institut Enric Borràs de Badalona, a qui convidaven. Només pel risc de no anar a la presó no ho deixaran de fer. Ja. O la gent que els ho aplaudeix... Aquesta sí que tampoc no anirà a la presó, per tant no estarem solucionant del tot el problema, i que entenc que és un debat que estigui sobre la taula, perquè el que no podem fer és tenir menors que no puguem fer res amb ells. Res és res, és a dir, que perquè legalment no puguin anar a la presó, que és un debat que ja dic, no hi entro perquè no tinc capacitat per fer-ho, però sí que des del punt de vista de l'educació penso, però s'hauria de treballar. I potser ara ja, en alguns d'ells, no sé si és massa tard o no, però i la prevenció? Estem ara mateix apagant un incendi, però el que hem de fer és començar a pensar en la prevenció i en la cura dels boscos. No sé si ens entenem, eh? I no només l'educació, sinó que anem a veure, no? Sense saber ben bé ni d'on... La majoria dels nanos que han sortit, d'on són, ni qui són, ni tal, no? Però sí que, pel que sembla, tots són d'una procedència social determinada. No tant territorial, si són d'aquest districte o d'aquest altre, però sí que segurament que formen part d'un entorn social amb moltes dificultats. L'acompanyava també Carles Segués, de la plataforma Sant Roc Som Badalona. Ricard, bon dia. Bon dia. Deia en Frank que no tenia molta cosa a dir. Jo aquí, deixem-me dir un parell de coses, val? Jo crec que són importants, eh? Una, i aquest cop discrepré bastant de l'amic Torrents. Una, el tema punitiu. Sí, posar el debat sobre aquesta qüestió en el tema punitiu, en el tema del càstig, no? És que jo també ho qüestiono molt, eh? Perquè què vol dir això? Vol dir que què la baixem? Si està a 14, la baixem a 12. I d'aquí uns anys, que passa alguna cosa, que la baixem a 10. Anem baixant. Fins quan? No? Vull dir que és un debat, no?, de la punitivitat, de veritat, que trobo absurd. Sí? Que la gent entén o no deixa entendre, jo també soc gent i no entenc certes coses, però les comprenc, perquè vol dir que hi ha una lògica. Vull dir que l'argument de la gent no entén, tampoc l'acabo d'entendre, perquè és un paternalisme que no entenc. Jo tampoc entenc moltes coses, de moltes coses, però confio en una cosa bàsica, que és l'administració pública.
I l'altra és una cosa, David, també és important. Ostres, la solució a aquesta qüestió no és fotre's, no?, amb l'administració al costat. A més, tenint en compte que, perdó, l'Ajuntament de Badalona, lliçons, no?, sobre protocols, no en pot donar gaires. Per tant, jo crec que la qüestió és que, sí, hem de fer un esforç, no?, per fer els protocols, mirar què ha fallat. No ho sé, interpreto, no?, que els protocols que hi ha existents permeten també fer una actuació més potent en relació, no?, als menors, no?, acusats de violació. Jo crec que aquí sí que estic d'acord, no?, que ha d'haver-hi algun protocol, segur, estic convençut, no?, però que la solució davant d'un tema complex és l'administració al costat fotre la culpa i més en regidor, home, doncs jo no ho veig, sincerament, eh? L'altra cosa és que el debat de sempre, que les conseqüències, no?, les pateix, no?, tots plegats, no?, però que les causes les hem de mirar en un altre lloc, i les causes les hem dit més d'una vegada aquí, no? L'accés, sí, al porno, no?, i un tipus de porno molt determinat, no?, per part de tothom, el porno hub, el no sé què, no?, aquests apps, això és, hòstia, aquí molta gent que en sap diu que, no?, que aquí hi ha un problema greu, no?, que l'accés, no?, a aquest tipus de material per part de nens i nenes, no?, de 10 anys, ostres, això, no?, això no sé si és causa-efecte, eh?, però estic convençut que té molt a veure amb aquestes coses, no? Per tant, també és veritat que hem de disparar, o hem d'apuntar a altres llocs, no? Llavors, clar, llavors aquí, no?, la societat va canviant, hi ha qüestions molt, molt complicades, no?, extra, que ens passen per sobre, i llavors li demanem a l'administració pública i a nosaltres, no?, i als pares, o qui sigui, no?, que posem remei a qüestions estructurals, hosti, que van més enllà de les pròpies competències personals i locals, no? Per tant, escolta, doncs, no, apuntem on hem d'apuntar, no? I per tant, doncs, hem de fer, no? Apuntem a la Unió Europea, sí? Que reguli l'accés a plataformes digitals de qualsevol tipus. Però, i també fem debats, també, que hem de... Jo crec que és important, aquests debats, no?, centrar on apuntem. Clar, en relació al que diu el Ricard, potser no cal anar a la Unió Europea, hi ha competència també de l'executiva estatal, no?, o fins i tot, no sé si comunitària, però és veritat que països com França ja regulen l'accés a la pornografia a partir dels 18 anys. Bé, jo no sé, el Ricard, quines paraules has escoltat. Jo en cap cas he demanat fer un canvi de la llei penal del menor i no sé què està dient, perquè jo això no ho he dit. Una segona cosa, són menors inimputables, sí, però a partir dels 12 anys van a l'institut. I jo entenc que quan un nen té un comportament dins de l'aula i el professor li recrimina, acaba sent expulsat. És a dir, i no estic parlant d'una violació, eh? És un grup classe, aquest nen de 12, 13, 14 anys que fa primer, segon d'ESO i el seu comportament no és l'adequat, entre cometes hi ha un càstig perquè el tutor o tutora l'acaba expulsant pel comportament que té dintre. Però com que, clar, segons el criteri del Ricard, com que són inimputables, no hem de buscar el càstig. Vull dir, una mateixa professora ho estava dient. Professora que treballa a l'Enric Borràs i que diu que com no hi ha càstig ni hi ha hagut càstig, aquests nens es veuen encara més empoderats per continuar-ho fent. Aquí tenim un problema. I una segona reflexió. Entenc que quan ell era el cap de gabinet de la Dolors Sabater i la Generalitat de Catalunya no invertia en una escola, recordo declaracions de la Dolors Sabater carregant contra la Generalitat de Catalunya. I jo entenc que aquest govern, encara que estigui en funcions, ha de carregar contra els competents que tenen la competència amb la DGAIA, que tenen la competència amb Mossos i que tenen la competència que els hi pertoca. Faltaria més. És que al final no estem parlant d'una cosa menor i banal. Estem parlant d'un fet que és molt greu. Estem parlant de 21 persones, de les quals 13 són inimputables, que són menors d'edat, i que n'hi ha 4 que han reiterat aquests fets delictius més d'una o dues o tres vegades. Al final, si no posem solucions en això, tindrem un problema. I un últim apunt, torno a reiterar. Posem sobre la taula la inversió, i el Ricard ho sap perfectament com funcionava el Consorci fa 12 anys enrere i com funciona ara. Parlem de la inversió de la Generalitat de Catalunya, ja no a Badalona, sinó a l'àrea metropolitana, en barris molt concrets, quants diners està invertint ara i quants n'invertia abans. Al final, el debat, evidentment, que és anar al fons del problema i mirar de solventar-ho. I el Ricard s'ha dedicat a això durant molt de temps i jo dic exactament el mateix que està dient ell. I quan jo dic la gent no entén, evidentment la gent no entén, perquè jo sóc pare i els que estem aquí tots som pares i la situació aquesta és molt complexa d'explicar. Potser el que va fer Mossos ahir, si ho hagués fet abans, si hagués donat informació abans, potser aquesta alerta que tenen tothom a Badalona de dir que això és un problema, que hi ha pares que tenen por que els seus fills surtin de casa, sobretot filles, potser haguéssim rebaixat una miqueta l'atenció. Tenim una trucada telefònica. Joan, bon dia. Hola, bon dia a tots.
Bueno, aquest tema de, que estic discutint ahir, avui, i suposo que serà demà i demà passat, el que diu el senyor David Torrens, pues, té molta raó. S'ha de canviar la legislatura. El que no pot ser que perquè tingui 12, 13 anys o 14 anys, que campin a les Sánchez, no? I dir, bueno, com que no m'hi ha fet nada, voy a hacer lo que me dé la gana. Particularment es diu així, no? Llavors, no vull dir que es faci aquí a Espanya, per Anglaterra en 12 anys es foten a la presó per delictes greus. Va? A Anglaterra. Que no ho aprovo, però bueno, allà existeix aquesta llei, a Anglaterra. Llavors, aquí, amb aquests nanos que tenen problemàtics, que no tenen delicte, que els pares potser no tenen cap culpa, els foten una multa dinerària que s'hi rasca la butxaca i no els hi va bé, pues jo crec que hi ha centres aquí a Catalunya per ingressar aquests nanos. No van a escola, abstenció escolar. Vale. Pues aquests nanos, si els ingressen en un centre, els donen estudis, els tenen fins als 18 anys, els deixen sortir el cap de setmana perquè estiguin amb la família i els adrecen una mica, jo crec que quan surtin d'aquests centres estaran preparats amb els seus estudis i ho podran dedicar-se a una altra cosa que no sigui a fer violació ni a robar. Però s'han de canviar les lleis per això. Perquè mentre que siguin imputables, això no canviarà. I ningú té la vareta màgica per fer-lo canviar. Ningú. Ells se saben imputables, ells fan el que els dona la gana. I jo repeto, hi ha centres que s'hi poden ingressar, donar-los estudis, adreçar-los, i quan surtin els 18 anys, al cap de setmana que estiguin a la família, no és una presó, és un centre. Que els donin estudis, que s'hi expliquin el que és la realitat de la vida. I quan surtin, jo suposo que almenys un alt percentatge serà reformat. Ara, això ja és cosa de les polítiques, eh? Jo aquí ja no entro. Gràcies, gràcies, Joan. Bon dia. Abans el Fran deia, això és un debat social, no? No vull entrar en aquesta part policial, sinó en la social. Ahir, justament, al 360, entrevistaven membres de la Unitat d'Acció Comunitària de la Guàrdia Urbana i explicaven que alguns nois menors d'edat senten menys preu cap a les noies perquè creuen que les lleis els beneficien i van en contra d'ells. Això deia un dels agents. De fet, abans el Cristian també deia, entre aquests agressors hi ha alguns que se senten com herois, es utilitza aquesta paraula, eh? I de fet, també des de la Guàrdia Urbana alertaven que moltes de les agressions sexuals s'han produït, aquesta última, per exemple, es donava a conèixer que així era, eh? A través de cites organitzades a través de les aplicacions. En aquest cas va ser Instagram, però també se'n donen en el cas de Tinder, per exemple, no? I moltes d'aquestes agressions, a més, diuen no s'acaben denunciant perquè són esporàdiques, no? De coneixences, doncs, esporàdiques. Clar, aquí potser sí que es podria posar un filtre. Sí, el que passa és que si anem a parlar individualment de cada una d'aquestes agressions, és el que jo no vull fer, diguem, eh? Perquè cada una té les circumstàncies que té. Primer de tot, estem parlant ara a Badalona, perquè puntualment a Badalona ha passat això. Però oi que no parlem dels assassinats a les escoles de Michigan, sinó que parlem dels Estats Units? Les agressions són... Les agressions sexuals cap a dones... són occidentals, per dir alguna cosa. Eh? Tampoc no m'agradaria ara que ens fustiguéssim una vegada més dient quina merda que vivim a Badalona, que a més de que és la pitjor ciutat del món perquè hi ha la que hi ha més ocupes, la que hi ha més agressions sexuals. Ara, és veritat que el problema greu és que si a Hospitalet tenen la Gran Via soterrada i el tren soterrat, val? Això és molt fàcil de veure-ho, no? Doncs segurament passa que tenen més diners també per serveis socials. I això, jo, si algú entén, o en David ha volgut, el regidor de serveis socials, ha volgut protestar contra algun concret, que ho faci. És veritat que no des de fa 10 anys, des de fa 40, el Baix Llobregat ha estat molt més ben tractat que el Baix Besòs. I ho deia, allò de l'autopista i tot això, com ara ja és banal, perquè això que diem és molt més important que l'autopista, diguem, no? Però l'autopista és un fet molt significatiu. Per nosaltres ens divideix la ciutat entre dos i ells els hi han soterrat perquè puguin passar d'una banda a l'altra sense problemes. Val? Doncs és veritat que històricament, i en una gran part tenim culpa als badalonins de no lideratge, de tota una sèrie de coses, el Baix Llobregat ha estat més ben tractat. La llei de barris doncs la van fer una època on el president de la Generalitat era de Cornellà, el ministre de no sé on era de l'Hospitalet, em sembla. Uh-huh. Bueno, doncs les coses anaven com anaven. I això, que en el tren o l'autopista es veu molt clar,
en els serveis socials també es veu molt clar, i per tant nosaltres ens hem de reivindicar com a badalonins per exigir més diners a la Generalitat, a l'Estat, al competent que hi hagi. Ara aquí, evidentment, hi ha un pique polític que jo només faltaria que no hi entrés, de si Junts, Esquerra, no sé què, tal, però al fons, que jo crec que no ens hauríem de quedar amb el detall de la política, és que és veritat que el Baix Besòs ha estat maltractat històricament, no els últims 10 anys, els últims 40. Uh-huh. I ja més enllà ja no vull opinar perquè no tinc ni idea, diguem, però... No, segurament en la necessitat de més inversió a la ciutat, a la comarca, i en especial aquests barris que són més vulnerables, doncs ja estareu tots d'acord. Posem-hi la mina, també. O sigui, posem-hi la mina, posem-hi barris de Santa Coloma... O sigui, ja no és només Badalona, eh? Però amb això que deies, que estic totalment d'acord, i jo ho he dit més d'una vegada, que el Baix Llobregat versus Baix Besòs, la inversió és totalment diferent, però també és veritat que, i això els estudis així ho diuen, la llera del Besòs, a banda i banda, tots els barris, ja sigui des de Sant Roc a Llefià, pujant a Santa Coloma fins a Montcada, i a la banda de Barcelona, el Bon Pastor, la Mina, són els barris més pobres de Catalunya. És a dir, l'eix de pobresa que hi ha en aquesta llera del Besòs és enorme. I aquí torno a dir-ho, i si algú s'enfada, que s'enfadi. Qui són els competents per invertir en aquests territoris, ja no només Badalona, no som els ajuntaments. Hi ha organismes supramunicipals, i per això s'ha creat el Consorci del Besòs, i que per això hi ha entrat la Generalitat, i que per això, a partir d'aquí, crec que es podran fer moltes coses, però els futurs alcaldes de Badalona, Sant Adrià, Santa Coloma, Barcelona i Montcada i Reixac hauran de forçar, a través del Consorci Besòs, aquestes inversions a llarg termini, i no, el que no hem de fer són invents de dir ara crearem una acció tipus aquí que durarà un, dos, tres anys. No, el que hem de fer és invertir socialment, però durant 20 anys, com a mínim. És a dir, que els programes que s'hi facin a partir de ja a tot aquest territori siguin sostinguts en el temps. Aquest és el problema de la política, David. Perquè al final, tu fas una cosa al cap de 20 anys i a les properes eleccions no surt. Bueno, evidentment, clar, evidentment. I en canvi, si haguessis fet una cosa per demà, doncs igual algú hauria dit, mira aquest noi, tu, ens has solucionat no sé què d'avui per demà. I parlo d'en David com puc parlar de la política en general, eh? Sí, sí. Si el PSC fa una cosa pensant en els d'aquí 20 anys, li costarà molt més, dic el PSC perquè hi ha un membre del PSC a la taula, tenir un rèdit polític a curt termini. Clar, polític, i aquest és el joc polític que ens hem donat, eh? O sigui, passa que ja l'hem d'acceptar. És veritat, al final han de ser acords... Si curta, clar, han de ser acords de país, acords institucionals, que vagin més enllà dels partits, del progressisme... Però hem d'anar de Badalona, no, perquè si no, amb la bandera... No, perquè si no prendrem mal, si no prendrem mal a nivell social. Ja estem prenent mal per coses de fa 30 anys. Perquè totes aquestes inversions, perquè que aquí hi hagi els barris més pobres de Catalunya, segurament ve d'en Porcioles, diguem, eh? Que era aquell alcalde de Barcelona que es va treure les barraques de Barcelona cap a la i les perifèria. Va posar una gran part a la llera del Besòs, sí, diguem, sí, sí. A Santa Coloma... O sigui, ja estic parlant de cap de nosaltres devíem estar vius, eh? O sigui, devíem haver nascut, eh? Vull dir que des d'en Porcioles... Deixeu-me que introdueixi un altre tema, perquè avui Metrópoli publica que milers d'euros no es cobraran, són aquells que s'haurien de percebre d'acord a les hores extres d'estiu per part de la Guàrdia Urbana, i ara detallen que no es cobraran. Un informe de la Generalitat dictamina que les vacances no se substituiran per una compensació econòmica. Sí, correcte. Si recordeu aquesta situació, doncs, ve de fa dos anys ja, on la intervenció municipal va detectar que s'estaven fent hores extres en període de vacances. A l'estiu passat no es van poder pagar aquestes hores precisament per l'informe de la intervenció, i des de l'Ajuntament, des del govern, doncs vam decidir fer una consulta vinculant a la Generalitat, que és al final qui pot arbitrar i dir si es pot fer o no es pot fer. Doncs bé, aquesta consulta que es va fer a principis d'any ha arribat la resposta, i el que diu la Generalitat, efectivament, es corrobora el criteri de la intervenció municipal dient que no es poden fer o no es poden realitzar hores extraordinàries en període de vacances. Llavors, ara es va comunicar als sindicats per part de Recursos Humans, i ara el que s'està mirant amb Recursos Humans és com es compensen aquestes hores realitzades. Que el que sí que deixa
oberta la porta a la Generalitat és a compensar les hores treballades, doncs, en forma de vacances o en forma de dies, etc. Però és un tema, doncs, que s'ha d'abordar. I al final, doncs, òbviament, doncs, el govern, doncs, vam patir un a nivell polític, doncs, una situació molt complexa, però al final s'ha donat la raó que vam actuar amb prudència, que quan la intervenció municipal, doncs, va detectar aquesta situació, doncs, es va tenir que demanar un informe, es va donar totes les explicacions, però eren del tot raonables. No va ser així. Fa dos anys, fa dos estius, la intervenció municipal va emetre exactament el mateix informe d'il·legalitat, i en aquell moment l'alcalde, que entrarà ara d'alcalde, el senyor Albert, doncs, va decidir aixecar el reparament i va pagar. Això pot portar conseqüències perquè hi pagament? Sí, de fet, això és el que està... És una part que està en fiscalia. Per tant, és una de les parts que fiscalia està investigant. Aquest govern, doncs, va decidir actuar amb la prudència que es mereixen els diners públics, i per tant ara el que s'ha de fer és, doncs, veure de quina és la millor manera per compensar als agents, doncs, aquestes. I no només per compensar, perquè dius que es pot compensar en forma de vacances, però clar, recordem que aquests agents se'ls demanava treballar en període vacacional perquè justament hi havia manca d'efectius, no? Correcte. I ara el que s'ha de... Sí, ara el problema de la manca d'efectius encara s'agreujarà més. S'agreujarà més, sobretot en els mesos de juliol i agost, que és quan els agents concentren les seves vacances. Doncs el proper govern, doncs, haurà d'abordar aquesta situació, com es garanteixen els serveis de la Guàrdia Urbana amb aquests mesos de vacances on hi ha manca de gent. Estem al juny. El govern sortint no ha deixat tancat el calendari d'estiu de la Guàrdia Urbana. El calendari d'estiu depenia molt també d'aquest informe. El que és veritat, i que jo entenc, i que és el que es farà, és que s'hauran de fer hores extraordinàries, però els agents que no estan de vacances, és tan senzill com això, no? per dir-ho ràpid. Però sí que la solució només pot venir per aquesta via. I en un futur, i una de les qüestions que s'han d'abordar, és que la Guàrdia Urbana, el calendari de vacances, no pot ser el mateix calendari que fa 20 anys. Fa 15 i 20 anys, el juliol-agost, Badalona es buidava, i des d'ençà fa uns anys ens hem convertit en una ciutat turística, i el que passa el juliol i agost és que Badalona s'emplena de turistes i de moltíssimes persones que venen, doncs, a consumir el nostre litoral, a consumir ciutat, i per tant aquesta dinàmica que fa 15 anys es podia fer vacances, doncs ara és totalment al revés, no? I per tant s'haurà de fer una reforma d'aquest calendari negociat amb els sindicats. Ricard, movies el cap? Ho dic perquè el Ricard no ho ha dit, el tenim via Skype, que si no... L'hem deixat penjat, diguem. Tenim una finestra. Exacte. Intentem fer valoracions greus, que queden pocs minuts. És sempre un temàs, eh? No? És un temàs. Sempre un tema, no?, d'aquelles coses també pendents que un dia s'ha de parlar, perquè veurem si, no?, les Guàrdies Urbanes, no?, haurien de tenir una dimensió supravocal o no. Però bueno, això és un tema que l'altre dia estaria bé parlar-ne, no? Exactament. Sí, no, totalment. Jo sempre he advocat que s'ha de crear la policia de Catalunya, però ara el Ricard em renyarà, perquè si ara dic que la Generalitat hauria de fer la feina o el Parlament, potser em dirà que qui sóc jo per reclamar-ho. Però, evidentment, hi ha una llei del Parlament de Catalunya que diu que s'han d'unificar totes les policies, i com a mínim el que s'hauria de crear és una policia metropolitana, perquè la trama urbana consolidada de Badalona, Sant Adrià, Santa Coloma, Barcelona, és la que és, i els agents haurien de poder actuar tot arreu amb un criteri únic. I que hi ha una patata calenta a la Guàrdia Urbana de Badalona en concret, segurament, però veurem l'alcalde Albiol com ho gestiona. Jo amb això... Sí, ara fos estem més d'acord, David. Sí, estem d'acord que anem tot, Ricard, ja ho saps. Jo amb això de la Guàrdia Urbana flipo, al·lucino, hores extres, com si... Fins ara ens ho venien com si fos, no aquí a la taula, avui, com si fos culpa de l'interventora. És com si jo digués, jo tinc una empresa, i ja saps què passa? Que la persona que em ve a netejar a l'oficina li paga un negre. I ve qui sigui i dirà, això és il·legal, diguem, no pots fer-ho. Jo, home, que malament que em tracten, que no paguem negre. No, és que les vacances, durant el període de vacances no es pot fer, i si algú li ha pagat a una persona que en període de vacances ha fet hores extres,
És una il·legalitat, com si una irregularitat, pagués... diu l'informe ara de la intervenció de la Generalitat. Una irregularitat, digui el que vulguis. És com si jo li pagués en negre no sé qui, diguem, o qualsevol de nosaltres. Val? Per tant, és que és de Pere Grullo. Sí, que no l'Ajuntament de Badalona, a la Guàrdia Urbana estem intentant colar una irregularitat a la Guàrdia Urbana, que són els que després m'agafaran pel carrer i em diran 1.000 per anar a 70 o quan havies d'anar a 60, diria jo. Tu m'has de posar 1.000 que estàs cobrant hores extres quan no et tocava? I no parlo de la gent en concret, perquè segurament va més enllà d'un propi agent. David. No, us llegeixo un correu que acabo de rebre i és informació de servei. Demà acaba la campanya dels bons consum. N'hem descarregat o s'han descarregat un 96%, és a dir, només queda un 4% per descarregar. Tots aquells que vulgueu, entre avui i demà els podeu fer servir, però que potser a la tarda, demà al matí, ja no en quedaran. Setmana que ve farem una roda de premsa explicativa de com ha anat aquesta campanya. Estem vora el 1 milió i escaig de rendiment directe cap als comerciants i restauradors, és a dir, ja hem aplicat 350.000 euros, però el revertiment ja està per sobre del 1 milió d'euros i jo crec que és una de les accions que han pogut salvar aquesta temporada, que molts comerciants deien que ha sigut una miqueta dolenta, a altres municipis. Doncs queda dit. Per cert, teniu entrades per la penya per dissabte? Jo en soc soci, diguem. Tu no te'ls perds. Tu no te'ls perds. Tifa vermella. Que aniré mitja hora abans perquè no em fotin al meu lloc, diguem. Perquè aquests partits sempre quan arribo... Ahir la cosa es va anar torcent, no? Mica en mica. Sí, però vam lluitar. Era normal. Vam lluitar i hi ha un moment que quan perds un partit en un play-off és igual perdre de 1 que de 20. Correcte. Vam lluitar i ja està. A mi no em va desagradar el partit d'ahir, ja està. I tenim una il·lusió. És que tenim unes ganes de que passin coses bones. Només feia falta veure les imatges del vestidor, també, i just abans de sortir. La imatge aquella, perdoneu, d'acabat el partit del Baskonia, tot el públic dret, que som el públic més soso, i em puc donar fe perquè he estat a tots els camps d'Espanya per la feina que tenia aquí a Ràdio Ciutat de Badalona. Som el públic més soso de tot arreu. Ja estem de subidona, ara mateix. Ja estem. Tenim unes ganes de que passin coses bones. A més, amb un jaques parro i tot, ara no podem fallar. Més enllà, jo crec que ho porto a Badalona i tot. Vinga, que vagi molt bé. Bon cap de setmana. Adéu. Adéu.